Sant. Benvingudes i benvinguts a aquesta sessió de presentació més tècnica de la nova plataforma de serveis de contractació pública, com sabeu, adreçada només a òrgans de contractació i que suma a aquella presentació més institucional i més genèrica que vam fer el passat dia 18. Soc la secretària tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública, des de la qual, doncs, com ja sabeu, es dissenyen i es gestionen les eines que conformen tot el sistema corporatiu de contractació pública electrònica de Catalunya, conjuntament amb el CTIT a través de l'àrea TIC del Departament d'Economia i amb el Consorci AOC. Per part meva, a més de donar-vos la benvinguda, doncs, agraïm molt sincerament l'interès i el seguiment tan massiu d'aquesta sessió. Som ara pràcticament 800 persones connectades i s'han inscrit més de 1.000 persones. Realment és important que seguiu aquestes sessions que anem organitzant per tal de fer una transició d'una aplicació cap a l'altra de manera més adequada i, si em permeteu la paraula, plàcida possible per totes les parts implicades. La sessió que avui us presentem consta de quatre parts diferenciades. En primer lloc, l'Helena Gironès, que és la gestora del Centre de Competència de Contractació Pública de l'Àrea TIC del Departament d'Economia, introduirà les molt importants novetats i canvis principals associats al gestor de publicacions. Val? Aquesta eina a través de la qual els òrgans de contractacions manteniu les dades de les vostres licitacions i que passaran després a la part pública i visible de la plataforma per a les empreses. Seguidament, la Cecília Fers, analista de sistemes de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva, ens explicarà les novetats que trobareu a les eines de licitació electrònica, les eines de licita sobre digital i oferta telemàtica. Principalment, com veurem, novetats en aquesta darrera, en la telemàtica, així com també algunes novetats i millores en l'ús d'aquestes eines en els procediments en fases. Seguidament, la Vicky Millán, que és la cap del Servei de Contractació del Consorci AOC, exposarà les qüestions relatives al nou disseny de la part pública de la plataforma i a les principals novetats incorporades en aquesta part, com dic, d'accés públic per part de totes les empreses a la plataforma de serveis de contractació pública, així com concretament doncs, els perfils de contractant i els expedients publicats. I per últim, el Josep González, que és el cap de l'àrea de la Secretaria Tècnica també de la Junta, encarregada de les eines de contractació pública electrònica, doncs, ens descriurà el procés d'implantació d'aquesta nova eina i, molt important, les properes actuacions que heu de dur a terme a tots els òrgans de contractació per aconseguir una correcta posada en marxa de la nova plataforma. Per últim, i abans de donar inici a la primera intervenció de la sessió, informar-vos d'un parell de qüestions més organitzatives. D'una banda, com haureu vist, la sessió s'està gravant i es posarà a disposició de totes les persones interessades a través del portal de contractació pública de la Generalitat, a l'apartat específic de contractació electrònica que hi ha al portal de contractació. I també la presentació que us projectem i que ja esteu veient, també la trobareu disponible en aquest apartat. I d'altra banda, com potser també heu vist, en aquest format de sessió en línia doncs no hi ha l'opció d'activar la càmera ni l'àudio i les consultes que ens vulgueu plantejar les heu de trametre a través de l'opció de Questions and Answers, aquesta icona petita que us apareix a la part inferior de la pantalla. En aquest apartat podeu escriure les vostres preguntes i al final de la presentació obrirem un torn d'una mitja hora per anar-les responent. I en cas que quedessin qüestions d'interès general sense respondre, valoraríem la possibilitat de recollir-les totes en un document, incorporar-hi les respostes i facilitar-vos també aquest document en l'apartat de contractació electrònica del portal de contractació pública, el que ja m'he referit, on trobareu també el vídeo i la presentació de la sessió. Per tant, sense més dilació, agraïm-vos a totes i a tots el vostre interès i confiant sobretot que la sessió sigui molt profitosa. Dono la paraula a l'Helena Gironès.
Moltes gràcies, Gemma. Bon dia a tothom i comencem introduint el gestor de publicacions. Pel que fa al gestor de publicacions i fent repàs dels temes que tractarem, veurem per una banda el nou disseny del gestor, un disseny més intuïtiu, un disseny més usable. Explicarem a grans trets els canvis associats al disseny del gestor. Parlarem també de noves fases que s'incorporaran en els expedients, que podran ser incorporades en els expedients, en les publicacions. Estem parlant de la fase en avaluació, de la fase en execució. Parlarem també a detall de la separació i gestió de lots, una gestió que permetrà major traçabilitat, ja que es podran fer cerques a la nova plataforma, tant a nivell d'expedient com a nivell de lot, i també una major flexibilitat per avançar els lots en diferents moments. Parlarem dels anuncis de les conseqüències, atenent al que marca la Llei de Contractes de Sector Públic, del fet que moltes dades que es publicaven en l'adjudicació ara s'incloguin en la formalització. També de novetats relacionades amb les publicacions agregades, que com sabeu són les publicacions que es fan a partir d'una plantilla Excel. Introduirem els canvis en el disseny de les funcionalitats associades als usuaris amb perfil administrador d'òrgan i finalment aquest bloc el conclourem parlant de funcions comunes, que és l'apartat des d'on es durà a terme la gestió de dades associades als òrgans de contractació i la gestió d'usuaris, des d'on els administradors d'òrgan podran fer aquesta gestió. Val? Llavors, abans, però, parlarem d'una sèrie de novetats generals enfocades al gestor, però també enfocades a la plataforma, a la part pública, d'acord, de la plataforma de serveis de contractació. Aquest projecte que estem duent a terme, aquesta renovació tecnològica i també funcional de la plataforma, a grans trets permetrà l'accés des de qualsevol navegador i mitjançant qualsevol dispositiu. Val? Desapareix el navegador portable que s'havia d'utilitzar per entrar al gestor de publicacions. La nova plataforma, tant la part frontal com l'eina de gestió, serà una eina més adaptada i accessible des de qualsevol dispositiu, sigui un PC, sigui mòbil, sigui tauleta. Una altra novetat general és que la nova URL d'accés serà .cat, d'acord? Deixem de ser gencat.cat, consolidar la plataforma com una eina de país. Això també és un canvi important. Si entrem aquí amb l'eina de gestió, malgrat que sí que canviï la URL, no hi ha canvis en relació a l'autenticació per accedir al gestor de publicacions. Val? GICAR, EACAT, el certificat digital, qualsevol certificat digital reconegut per l'OC, segons pertoqui, continuaran sent vàlids per a l'autentificació cap a aquest gestor, com tampoc hi ha canvis en relació als òrgans amb els que es pot accedir al gestor de publicacions. Continuarem tenint els perfils d'administrador d'òrgan, editor i validador. El que sí que canvia, i és un canvi important, és la URL, passant a ser .cat. D'acord? I una altra novetat al nivell és l'homogenització de tots els perfils del contractant, dels òrgans de contractació, mitjançant la discontinuïtat de les personalitzacions. D'acord? Es discontinua la funcionalitat que els òrgans de contractació teníeu al vostre abast per mostrar des de la vostra pàgina web, no?, la informació publicada al perfil del contractant, del portal de contractació i accedir-hi directament. Val? Llavors, si teniu aquest recurs tècnic implementat, el que caldrà fer és substituir-ho per indicar la URL d'accés directe al perfil del contractant. Això també és un altre tema a tenir en compte. Això com a blocs més generals o novetats més generals. Entrem ara al gestor i parlem del disseny del gestor de publicacions, un disseny més intuïtiu, més usable i accessible i dividit, un gestor dividit en tres grans blocs. Val? L'eina, aquest gestor, es distribueix en tres grans blocs als quals s'hi accedeix mitjançant aquest menú que veieu aquí, ubicat a l'esquerra de la pantalla, i què ens hi trobarem? Ens hi trobarem, per una banda, una pàgina d'inici, que és aquesta que us assenyalo. Val? Amb aquesta pàgina d'inici, el que hi haurà és el resum de les tasques pendents, així com el resum d'activitat que porteu entre mans. D'acord?
clicant a qualsevol dels comptadors, que no sé si s'aprecia molt bé, però el que està marcat en blau són comptadors d'expedients, val? El que s'obre és una pantalla de cerca i un filtre amb els elements de cadascuna de les categories i des d'aquí es pot navegar al detall dels expedients en concret. Aquest seria un primer bloc d'inici. Un altre bloc és el que us dona accés a la creació de l'espai de licitació, l'espai per a la creació d'una nova publicació. Val? Des d'aquí, des d'aquest nou espai de licitació, el que caldrà és introduir una sèrie de dades bàsiques per tal que un cop desades aquest espai de licitació estigui creat, d'acord? Entre aquestes dades bàsiques, el que trobem és, per exemple, la selecció de l'eina de licitació electrònica escollida i la fase de publicació inicial amb la que s'haurà de publicar aquell expedient. Un cop aquestes dades bàsiques estiguin introduïdes, caldrà continuar amb la introducció de les dades generals i de les dades específiques, com veurem en la següent diapositiva. I un canvi important respecte a la plataforma actual que mencionem aquí és el fet de que es permetran desar les dades tot i que no estigui totalment completat l'espai de licitació, el qual eficienta la vostra feina perquè podreu deixar d'alguna manera, podreu anar treballant a no tota l'estona contra la mateixa publicació, sinó que podreu aturar i tornar a reprendre la vostra feina perquè les dades es desaran i no es perdrà la feina que hagueu fet malgrat que no hagueu de completar tota la publicació. Val? Això és un tema molt important, aquest permetre desar les dades tot i que no estiguin completament informades i completades. I entrant al segon bloc, el tercer bloc és el cercador. D'acord? Aquest gestor de publicacions, a part de la pantalla d'inici, a part de l'espai per crear els nous espais de licitació, tindrà un cercador, d'acord? Aquest cercador incorporarà nous filtres de cerca i es millorarà la visualització dels resultats. Es permetrà buscar per lots independents, filtrar pels expedients per tipologia d'eina de presentació electrònica d'ofertes, fase de publicació, sistema de racionalització, entre d'altres conceptes de cerca. El que veureu és que la visualització dels resultats es fa en una taula configurable i, a més, s'incorpora la possibilitat d'exportar el resultat de la cerca en un arxiu Excel. D'acord? I un altre punt a considerar en relació al gestor de publicacions és que en tot moment i des d'un botó ubicat a la part superior, que és aquest aquí dalt, veureu sempre i tindreu informació en tot moment del perfil amb el que us hagueu logat al gestor, d'acord? El perfil d'usuari amb el qual es vol accedir al gestor de publicacions de la plataforma, com sabeu, s'escull a través de la pantalla posterior a la d'identificació. Allà es mostraran tots els òrgans i perfils als que tingueu accés i escolliu el que escolliu, sempre sereu coneixedors i conscients des del propi gestor de quin perfil i contra quin òrgan heu entrat a l'eina. Val? Val, recordeu, doncs, tres blocs tindrà aquest gestor un cop hi accediu. Una pantalla d'inici, una eina l'apartat que us permetrà crear nous espais de licitació i un cercador. Entrem més a detall encara a la peça del mig, a la peça central, amb aquest espai per a la creació d'un espai de licitació. D'acord? Aquí, igual que quan es crea de bo i de nou un espai de licitació, cal introduir unes dades bàsiques, no? I amb aquestes dades bàsiques, desant, tenim gravat aquell espai de licitació, després cal completar-lo, val? I cal completar-lo informant dades generals i dades específiques a nivell d'expedient o a nivell de lot. Tenint en compte que una de les principals novetats de la plataforma és la separació i la gestió dels lots, augmentant la flexibilitat de la gestió individual de cadascun dels lots, la informació, quan un expedient tingui lots, tindrem
dades generals a nivell d'expedient, però també dades específiques a nivell de lot. I malgrat que l'expedient no tingui lots, la divisió també serà la mateixa. Tindrem dades generals i dades específiques. D'aquesta manera, passem al mateix model que l'RPC o el GEC, el gestor electrònic d'expedients de contractació, on sempre tenim la informació a nivell d'expedient o a nivell de lot. Val? Llavors, tindreu dos botons, com veieu aquí, crec que s'aprecia bé, que us donaran accés a aquestes dades generals o a les dades específiques de l'expedient en cas que no hi hagi lots i en cas que hi hagués lots a les dades específiques per cadascun dels lots que composen aquell expedient. Val? Una altra característica important és que totes les dades que hagueu de complimentar s'estructuren en blocs de caràcter funcional. Val? Aquí ho veieu amb aquest cop de pantalla, amb aquesta captura, on tenim el bloc associat a dades de l'anunci, dades associades a presentació d'ofertes, imports. Tots aquests blocs es podran anar obrint i tancant mitjançant desplegables ubicats a la part dreta de la pantalla. Val? Això comporta que a nivell de disseny, aquesta nova plataforma, aquest nou gestor de publicacions, tindrà un disseny o un aspecte més vertical que no pas horitzontal. Val? Si fem memòria i mirem la situació actual, tenim molta informació concentrada horitzontalment a la pantalla. Aquí, d'alguna manera, la informació s'ha estructurat de forma més vertical i d'aquí doncs, que hagin sorgit aquests desplegables, aquests scrolls, més verticalitat en l'estructuració de dades. Val? Igual que passa ara, en tot moment, per cada expedient sereu conscients de l'estat actual de l'expedient, fent un recordatori dels estats, no?, que pot prendre una publicació. Tenim l'esborrany, que és l'estat inicial, tenim l'estat pendent de publicar, que és quan l'editor ha acabat de definir la publicació i l'ha enviat a validar. Tenim també l'estat de retornat, no?, la fase retornat a edició, en comptes de publicar-se, quan el validador doncs, no valida i fa un retorn perquè es produeixi o es faci una modificació de les dades. Tenim l'estat en publicació, quan el validador ja ha fet l'acció de publicar la fase i aquesta es prepara per ser visible a la plataforma de serveis de contractació pública, està en publicació i, finalment, quan ja s'ha publicat, doncs, tenim aquest estat publicat. Aquesta informació la continuareu tenint en tot moment associada a cada expedient. Més coses, l'ampliació de... L'ampliació de dades estructurades. Val? Tenim un nou model de dades, complir l'obligació de mostrar-les en format obert i reutilitzable i la incorporació de tots els camps dels anuncis com a camps estructurats. Això vol dir que es dona una solució, aquesta nova plataforma dona una solució definitiva a la incorporació dels documents Word amb la informació de l'anunci de licitació que es va dur a terme amb l'entrada en vigor de la nova llei. Val? Tot camp de la publicació serà camp estructurat a la plataforma i el fet que sigui camp estructurat comporta que aquell camp es pot explotar, que es pot tractar. Val? Això permetrà ampliar el contingut dels fitxers que la plataforma envia dades obertes, possibilitant l'accés de les dades obertes a totes les dades publicades per ser explotades de cara a l'anàlisi i presa de decisions. Val? I això, aquesta estructuració de dades, també aplica a les publicacions agregades. Val? Per tant, les publicacions agregades, malgrat que s'incorporin a la plataforma de forma agregada, valgui la redundància, es desaran com a publicacions individuals i, per tant, també s'enviaran a dades obertes com a publicacions individuals. Molt important aquest punt relacionat amb l'ampliació de les dades estructurades. Hem parlat de dades, també tenim uns botons, els botons d'accions i d'informació, aquesta botonera que veiem aquí dalt, que tractarem una mica més de detall a la següent slide. Aquests botons d'accions són els que permetran fer diferents accions sobre els expedients, sobre les publicacions que s'estaran tractant al gestor. Val? Llavors, quan accedim al botó Accions, que així s'anomena, aquest botó d'aquí, el que veurem és
com quatre grans blocs, quatre grans apartats sobre els que podem fer tot això. Tindrem un primer bloc per dur a terme accions relacionades amb els canvis d'estats de les fases d'un expedient. Via el botó d'accions podrem enviar a validar. Val? Enviar a validar. S'ha eliminat l'acció de validar. Ara l'editor el que fa és enviar a validar i la publicació es queda en estat pendent de publicar fins que el validador faci l'acció de publicar. Des del botó accions també podrem esborrar. Esborrar és per publicacions o esmenes que es troben en esborrany o pendents de publicar. Des del botó d'accions és des d'on es publicarà, d'acord? Un cop el validador publiqui, l'expedient quedarà en estat en publicació fins que arribi l'hora de la publicació definida. En el cas d'expedients amb accés exclusiu, l'opció que apareixerà no serà publicar, sinó que aquesta que teniu aquí al costat, activació d'accés a empreses en cas d'accés exclusiu, per tal de que l'estat de la fase passi a publicat i es pugui copiar l'enllaç d'accés exclusiu per compartir-lo amb les empreses. Per tant, davant d'una publicació amb accés exclusiu, no busqueu el botó publicar, sinó que l'activació d'accés a empreses serà l'opció que s'apareixerà. Des de les accions també es podran crear esmenes per a la correcció de dades, d'acord? Qualsevol modificació d'una dada que hagi estat publicada i visible a la part pública de la plataforma es farà mitjançant aquest organisme, mitjançant el qual no sobrescriuen les dades publicades originalment, sinó que es manté la versió inicial de la publicació i es genera una nova versió amb els canvis. Addicional a la creació d'esmenes, s'afegeix l'acció d'afegir informació. Val? Afegir informació és una acció que estarà disponible a les fases de consulta preliminar de mercat, en avaluació i en execució. I per què? Doncs per anar farcint amb la informació o documentació i anar fent les conseqüents publicacions d'aquesta fase. Val? Aquestes tres fases que comentava, la consulta preliminar de mercat, la fase en avaluació i la fase en execució, que més endavant explicarem més a detall, tenen la particularitat que a mesura que avancen es va generant la informació i la documentació. Val? Llavors, cal diferenciar molt bé aquesta acció d'afegir informació amb la de crear esmena, ja que l'esmena es fa servir per substituir la informació incorrecta d'un anunci publicat, val? Mentre que l'afegir informació el que fa és farcir o completar la publicació inicial amb més informació. D'aquí la diferència substancial entre una acció i l'altra. Des del botó accions també hi haurà la possibilitat de crear una anul·lació o declarar un expedient o lot desert. Un canvi respecte a la plataforma actual és la manera d'informar la declaració d'un lot desert, de manera que ara es podrà declarar deserta la licitació o algun dels seus lots des de l'anunci de licitació i en fases posteriors. Ara mateix, aquesta acció només es pot fer a partir de la publicació de l'adjudicació i amb la nova plataforma la creació de desert es podrà fer un cop ja publicat l'anunci de licitació. D'acord? I una darrera opció és el canvi de fase, que pel que serveix és per avançar l'expedient o els lots entre les diferents fases que hi ha disponibles. D'acord? Tot això eren accions relacionades amb canvis d'estats a les fases d'un expedient. Tindrem també via el botó d'accions un segon bloc, que és aquest d'aquí, que permetrà la gestió de comunicats. Val? Quins tipus de comunicats o mecanismes de comunicació tindrem disponibles? Tindrem els avisos al tauler, que es publiquen al tauler d'avisos de la part pública de la plataforma a nivell d'expedient. Tindrem els recursos, que també es publicaran al tauler d'avisos de la part pública de la plataforma a nivell d'expedient. I tindrem un apartat de preguntes. Preguntes rebudes i respostes a preguntes rebudes o a preguntes genèriques, que també es publicaran en aquest tauler d'avisos de la part pública. Un tercer bloc de notificacions, mantenint l'operativa de notificacions actual ja implementada a la plataforma, des del qual es podrà crear
una notificació electrònica o una comunicació electrònica o accedir a la llista de notificacions i comunicacions d'un expedient, i un quart bloc incorporat dins del botó d'accions per tal d'accedir al llistat d'empreses interessades en un anunci, val? I també des d'aquí, tot i que no estigui visible amb aquesta slide, hi haurà la possibilitat d'un accés directe a l'obertura de la licitació electrònica per a aquells expedients en els que s'hagi escollit com a mètode, no?, de licitació electrònica, el sobre digital o l'oferta telemàtica. Des d'aquí, des d'aquest apartat, com us comento, també hi haurà un accés directe. Val? Sempre que fem una acció de les del primer bloc, una acció sobre l'expedient, estem a la pantalla sense perdre de vista l'expedient. Quan entrem a fer una acció relacionada amb un comunicat, una notificació o accedim al llistat d'empreses interessades, sortim momentàniament de l'expedient i tindrem habilitat aquest botó d'aquí, l'accedir a la darrera publicació, mitjançant el qual podrem retornar a l'expedient, d'acord? Només a mètode, a mode d'incís. Però aquest botó d'accions, que com veieu és força extens perquè té moltes funcionalitats al darrere, no és l'únic botó que us trobareu a nivell d'expedient. També n'hi ha un altre al seu costat que us portarà a informació de l'expedient. Quines funcionalitats hi ha darrere de la informació de l'expedient? Per una banda, hi ha un accés directe a la plataforma, val? A la part pública de la publicació. Des d'aquí, directament clicant, navegareu a la plataforma per a aquell expedient. I també, des del botó Informació d'expedient, via l'opció Informació relativa a l'expedient, accedireu a la descàrrega d'un fitxer zip que inclourà la informació relativa a les evidències de les publicacions associades a l'expedient o a l'espai de licitació. Val? Què es considera una publicació? Una publicació, les publicacions estan associades als expedients, també són publicacions, les publicacions del tauler d'avisos i també les de les respostes publicades. Doncs per cadascuna d'aquestes publicacions hi haurà una carpeta amb un fitxer JSON, amb un format tècnic JSON, que conté totes les dades de la publicació, d'acord? Aquí cal tindre en compte que les dades de la plataforma actual que tenen format XML no s'incorporaran amb aquesta descàrrega. A part d'aquest fitxer JSON hi haurà els documents associats a la publicació i a part trobareu les evidències de la publicació, d'acord? Un PDF amb la informació que es mostra al portal de la publicació i l'XML que contindrà la certificació de la publicació. El lloc llavors on trobar les evidències serà a partir del botó Informació de l'expedient, Informació relativa a l'expedient, d'acord? Això pel que fa a aquest botó. I un tercer botó, que de vegades ens apareixerà, de vegades no apareixerà, només apareixerà pels casos en què s'hagi escollit que aquell expedient està relacionat amb sobre digital o oferta telemàtica, que és el botó Elicita, que el que permetrà és una navegació directa a l'espai de licitació electrònica, que més endavant comentarà i explicarà en detall la Cecília, i recordar-vos, que ja ho havia explicat a la diapositiva anterior, i també és un canvi important respecte a la plataforma actual, que des del botó d'accions i dins de l'apartat de gestió de licitadors, sí que tindreu pels casos d'expedients associats amb sobre digital o oferta telemàtica l'opció d'anar directament a l'obertura, val? A l'espai d'obertura d'ofertes. Val. Continuem. Hem vist aspectes de disseny, fent una mica de recapitulació, no? Hem vist el disseny del gestor de publicacions, hem fet un zoom i hem vist a detall
com canvia, no?, l'espai associat per la creació d'un nou espai de licitació, tant en quant aspecte com a opcions, amb aquestes botoneres que ara comentaven. I ara anem a parlar de noves fases incorporades en la nova plataforma, noves fases a les que podran accedir els diferents expedients. Parlant d'alerta futura i consulta preliminar de mercat, hi ha algun canvi? Les alertes futures i les consultes preliminars de mercat a la nova plataforma tindran una fase específica per a cadascuna i les publicacions realitzades fins ara es reclassificaran. S'hauran de reclassificar per incorporar cadascuna d'aquestes fases específiques. També comenta que es pot intercanviar l'ordre entre la consulta preliminar i l'anunci previ. Aquí dalt, en aquesta línia temporal de fases, doncs ubiquem, no?, l'alerta futura com una primera fase, seguit de la consulta preliminar de mercat i després l'anunci previ. Es podrà intercanviar l'ordre entre consulta preliminar i anunci previ. És el que aquí s'anomena, val? Més consideracions relacionades amb la consulta preliminar de mercat. La possibilitat en aquesta fase de fer ús de l'acció afegir informació, que comentàvem fa una estona, ja que durant el procés de la compra pública de mercat cal publicar diversa informació en moments temporals diferents. A part, a la fase de consulta preliminar de mercat, també s'ha afegit un indicador que informa de si l'expedient, després de la consulta, continua o no amb la seva tramitació, i també es pot crear una consulta preliminar del mercat fent un canvi de fase després d'un anunci previ, que és el que ja estava comentat a la diapositiva. D'acord? Noves fases. Una primera nova fase, que és la fase en avaluació, que és aquesta fase que estaria ubicada entre l'anunci de licitació i l'anunci de la fase d'adjudicació. La nova fase en avaluació es tracta d'una fase posterior a l'anunci de licitació i prèvia a l'adjudicació, on s'afegeix la informació i la documentació relacionada amb l'avaluació de l'expedient. Cal iniciar i publicar la fase des del gestor de publicacions per poder avançar fins a l'adjudicació. No obstant, si ha finalitzat el termini de presentació, l'expedient es mostra en estat en avaluació a la plataforma. D'acord? Per aquesta fase en avaluació, s'activa també l'opció afegir informació per tal de poder anar fent publicacions. A mesura que l'òrgan va tenir la informació i o documents que en aquesta fase va generant, i d'alguna manera, amb aquesta fase, el que es dona és compliment a la necessitat de publicar la informació en el moment en el que el poder adjudicador la té al seu abast i que no sigui necessari esperar l'adjudicació per tal de publicar-la o haver de publicar-la al tauler d'avisos. D'acord? Aquest és l'objectiu principal de la incorporació d'aquesta nova fase. I una altra fase nova que disposarà la nova plataforma, que és la fase d'execució. La fase en execució, com aquí es detalla, permetrà la publicació de forma estructurada de la informació de les diferents actuacions contractuals, siguin modificacions, pròrrogues, resolucions o liquidacions, que es poden produir durant l'execució d'un contracte, val? Pel cas de la fase d'execució, és important que quedi clar que es farà una única publicació conjunta per totes les situacions contractuals i contra o sobre aquesta publicació conjunta es podrà afegir informació a mesura que es produeixin les actuacions contractuals via també el botó afegir informació. Com veieu, aquest nou botó d'afegir informació pren especial importància a la fase en avaluació i a la fase en execució. D'aquesta manera, amb la nova fase en execució, no?, s'incorpora a la informació publicada en el tauler d'avisos en una fase pròpia, on a vegades es pot incorporar altra informació rellevant del contracte que succeeix durant la seva execució. A la fase d'execució, com s'hi arriba? Doncs s'hi pot arribar fent un avançament des de la fase d'una adjudicació publicada i en el cas d'expedients amb múltiples lots, per a algun dels lots o tots els lots de l'expedient que s'hagin deixat en avaluació, i també pot ser una fase directa, val? També es pot crear un nou espai de licitació tenint com a fase inicial la fase d'execució.
Això seria pel cas d'expedients en cas que la publicació de la formalització ja no sigui visible, expedients llargs o la darrera publicació sigui anterior a fa 5 anys. Val? Val. Anem a parlar de lots, de la separació i la gestió de lots a la nova plataforma. L'eina permetrà tenir lots en diferents fases. El canvi o avançament de fase en un espai de licitació amb múltiples lots es pot fer de manera individualitzada o per lot, d'acord? De manera que aquests segueixin el seu propi flux de publicació. Des de la pantalla de l'acció de l'espai de licitació, hi havia una acció que hem vist que és el canvi de fase, s'obrirà una finestra, no?, des d'on es podrà indicar la nova fase i seleccionar els lots que es volen avançar. Les opcions disponibles, tant de fase com de lots avançar, dependran de l'estat i la fase en curs de cada lot, en la norma general de que no es podrà tenir més d'una fase diferent en estat esborrany o en edició, per un mateix espai de licitació. Val? Això també és una consideració important, que un mateix espai de licitació no permetrà tenir més d'una fase diferent en estat esborrany o en edició. La visualització i la informació relacionada amb els lots es podrà veure de forma separada. Recordeu al principi, quan parlàvem de l'espai de licitació, de la creació d'un espai de licitació, on teníem dades genèriques a nivell d'expedient i dades específiques pels casos de lots a nivell de lot. Val? Doncs es podrà seleccionar, en cas d'un expedient amb lots, el número de lot pel qual volem consultar les seves dades específiques, d'acord? Per poder navegar de forma individualitzada per les dades de cadascun dels lots. Per tant, ja veiem la potència d'aquesta plataforma per al tractament de lots. Per una banda, es podran tindre lots en diferents fases, en diferents moments. La visualització de les dades associades als lots es farà de forma separada. Continuant amb lots, és que molts dels camps que fins ara estaven a nivell d'expedient es desplaçaran a nivell de lot, i això què permetrà? Doncs això permetrà fer cerques des de la plataforma tenint en compte tant les dades de tot l'expedient com les dades de lot. I si recordeu al principi, quan introduïm el cercador, es comentava, no?, que les dades es podran cercar tant a nivell d'expedient com a nivell de lot pel fet de tenir la informació disgregada a nivell de lot, i això també ens permetrà tenir major flexibilitat per moure'ns entre les fases dels diferents lots. Val? A la pràctica, com es podran gestionar els lots? Com es podrà fer això de moure'ns entre les fases dels diferents lots? Pues tindrem dos botons, en el cas de lots, importants que ens permetran avançar-los. Per una banda, tindrem el canvi de fase. Val? El canvi de fase ens servirà per avançar el lot que es troba més avançat. I el botó de tramitar lots pendents, que seria aquest que hi ha aquí sota, el que ens permetrà és avançar lots que es trobin en fases anteriors. Val? Què vol dir això? Que en el moment en què tinguem un expedient, que tingui lots que es troben en diferents fases, s'activarà una nova opció que serà aquesta que us comentava ara, la de tramitar lots pendents. Val? De manera que, si mirem la imatge, si la faig una mica més gran, aquí tenim un expedient amb 4 lots. Val? El botó canviar fase ens serviria per avançar la fase de l'expedient amb la fase més avançada. Val? Aquí veiem que aquest lot està en avaluació mentre que la resta està en licitació. El canvi de fase aplicaria al lot més avançat, mentre que tramitar els lots pendents ens serviria per anar avançant els lots que es troben més endarrerits. Val? Això a la pràctica és un canvi important, no?, de cara a la gestió del canvi, entendre aquest concepte, perquè serveix canviar de fase i que aplica el lot més avançat, mentre que tramita els lots pendents és pels lots que estan més endarrerits. Val? Un altre canvi derivat de la separació de lots és que es pot fer l'obertura de les ofertes dels lots en moments diferents. Això també és important, i conseqüència també de tindre els lots separats és que es permet
es possibilita declarar un lot desert en qualsevol moment, amb independència de la resta de lots. Val? I com ja s'ha comentat, la declaració de desert es pot fer ja a partir de l'anunci de licitació i en fases posteriors. Val? Major flexibilitat, que és el que comentàvem al principi. Major traçabilitat, perquè tenim la informació detallada a nivell de lot, i major flexibilitat, perquè els lots van tenint vida pròpia, fet que implica ser més flexibles tant a l'hora del seu avançament, tant a l'hora de la configuració de l'obertura com la declaració d'algun lot desert en cas que calgués. Val. Més coses. Degut al canvi normatiu en la publicació de l'anunci de formalització que estableix la Llei de Contractes de Sector Públic, s'ha canviat el model de publicacions de manera que ara ja es fa una publicació de l'adjudicació amb la informació que s'estableix a l'article 151 i es traspassa la resta d'informació a la formalització, segons estableix l'article 154 i annex 3. A la pràctica, què comporta això a la plataforma? Doncs que moltes de les dades que es publicaven en fase d'adjudicació ara s'inclouen a la formalització, val? D'acord amb el que marca la llei. Moltes de les dades que estàveu acostumats a tractar en adjudicació, la nova plataforma les trobareu a la formalització. La nova plataforma continuarà sindicada amb la plataforma de l'Estat, val? Es farà efectiu l'enviament de totes les publicacions a la plataforma de l'Estat. El que passa és que, com a conseqüència d'aquest canvi, teòricament, la informació que s'ha d'intercanviar amb el sistema d'agregació amb l'Estat serà l'anunci de formalització. Fins que l'Estat no faci les adaptacions pertinents que ho permetin, i segons ens consta ja estan treballant, les formalitzacions no es podran enviar des de la plataforma perquè la PLAS no estarà preparada. És una consideració també que cal tindre en compte. D'acord? Val. Més novetats. Anem a parlar de les publicacions agregades. Una publicació agregada, una publicació específica que es fa a partir d'una plantilla, d'un fitxer Excel, permetent que les dades importades a través del fitxer quedin incorporades al formulari de publicació del gestor de publicacions de la plataforma. Hi ha tres tipus de publicacions agregades en contractes segons la tipologia dels mateixos: publicacions agregades per contractes menors, per basats en acord marc i per contractes específics de sistemes dinàmics d'adquisició. I aquestes publicacions agregades amb la nova plataforma també incorporaran una sèrie de novetats. Val? La primera és la unificació de l'arxiu Excel amb el format de l'RPC, permetent utilitzar el mateix arxiu per donar compliment a l'obligació de publicar els contractes menors tant a la plataforma com a l'RPC. Tindrem un arxiu únic per a ambdós sistemes pel cas de publicacions agregades. Una altra novetat és el trasllat de les dades de l'Excel a gestor de publicacions de forma estructurada, val? De manera que, malgrat que la publicació es faci agregada, un cop les dades entrin a la plataforma, es desaran expedient a expedient, fet que comportarà que el que podrem traslladar a Open Data és tot el detall unívoc de contractes per al seu tractament. D'acord? Amb la publicació de BAMs i específics a través de la publicació agregada, les licitacions individuals es faran amb accés exclusiu i les adjudicacions s'hauran de fer a través de l'agregada. D'aquesta manera s'evitaran errors recurrents i duplicitats en la publicació d'aquests contractes, donat que ara, encara que es faci la licitació de manera individualitzada, per poder fer ús de les eines corporatives de licitació electrònica, com s'ha dit, l'adjudicació s'haurà d'incorporar en qualsevol cas com a publicació agregada. Val? Val. I acabant aquest bloc, el que també us volíem ensenyar és el canvi en el disseny per a les persones usuàries que tinguin el rol d'administrador d'òrgan. També s'ha canviat el disseny de l'eina, de manera que quan accedeixen veuran una pantalla com la que hi ha aquí, en el qual el menú que disposarà un administrador d'òrgan els permetrà, per una banda, accedir
als espais de licitació, accedir al cercador de búsqueda d'espais de licitació i, per altra banda, la gestió del perfil del contractant. I què incorporarà aquesta secció del perfil del contractant? Tindrem un bloc de dades generals per consultar i editar les dades de l'òrgan de contractació que són específiques per la plataforma, d'acord? Per completar la resta d'informació de l'òrgan, cal fer-ho des d'un enllaç que trobareu ubicat a la mateixa pantalla, que és aquest enllaç d'aquí, d'edició d'altres dades del perfil del contractant, on també hi haurà un enllaç que portarà amb aquest usuari, amb rol administrador d'òrgan, a la gestió d'usuaris. Un segon apartat associat a dades licita. La configuració d'aquestes dades es fan des de les eines de licita, de manera que en aquest apartat el que hi ha són dos enllaços, un que enllaça amb la configuració per defecte de meses i custodis i un altre cap al cercador d'expedients. I aquí l'administrador d'òrgan el que podrà fer és també gestionar els documents propis, no? A nivell d'òrgan de contractació. Tindrà un apartat per gestionar documents específics per pujar la contractació programada i, en el cas que s'escaigui, la documentació de mitjà propi i la resta de documents que els òrgans de contractació que es considerin oportuns, que s'han de publicar, es podrà fer a partir d'aquest apartat més genèric de documents. Val? Lligat amb els botons d'edició d'altres dades del perfil del contractant i la gestió d'usuaris, entrem al que és funcions comunes. El mòdul de funcions comunes és un repositori de dades mestres i funcionalitats transversals, val? Que el que li permetrà a aquest administrador és gestionar les dades dels òrgans de contractació, des d'aquí podrà completar les dades dels òrgans de contractació i des d'aquí, des d'aquest mòdul de funcions comunes, que hi accedirà directament des del gestor de publicacions. Per tant, no us penseu que perquè estem parlant d'un mòdul a banda hi haurà un canvi de funcionalitat, sinó que l'accés serà directe des del gestor. També podrà gestionar les dades dels usuaris, val? Tant els usuaris de la pròpia plataforma com del propi gestor, com de les eines elicita. Val? Llavors, a la vegada que des de funcions comunes un administrador d'òrgan doni d'alta un usuari per a la plataforma, també l'haurà de donar d'alta per elicita. Val? I en aquest sentit ja habilitarem un missatge perquè es prengui consciència d'aquesta doble alta o aquesta doble acció que s'ha de fer. Val? Doncs fins aquí es conclouria tota l'explicació de novetats i canvis més importants relacionats amb el gestor de publicacions i ara li cedeixo la paraula a la Cecília Fers, que ens introduirà totes les novetats i canvis relacionats amb Elicita. Moltes gràcies. Gràcies, Helena. A veure, intento jo compartir pantalla. Es veu bé? Sí, vale. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència. I bé, jo us parlaré de les novetats que s'han incorporat a les eines Elicita. Per començar, us volia comentar com accedim, no, a aquestes eines de licitació electrònica corporatives. Bé, l'activació de les eines de licitació electrònica corporatives es realitza des de la primera pantalla. Quan accedim a la creació d'un nou expedient, trobarem aquest espai o camp que es diu Eina de presentació electrònica d'ofertes i aquí podrem seleccionar entre el sobre digital o l'oferta telemàtica. I una vegada ja tinguem l'eina seleccionada i ja sapiguem dins del nostre expedient quina eina utilitzarem, doncs tindrem, com us ha comentat abans l'Helena, doncs aquest botonet d'Elicita que ens permet accedir a la configuració.
tant en el cas de l'oferta telemàtica com en el cas del sobre digital. A través d'aquest botó podrem accedir a l'espai per poder configurar els nostres sobres a dins de l'expedient. Pel que fa a l'eina d'oferta telemàtica, que és la que realment té més novetats i canvia més amb aquesta nova plataforma. Com recordeu, l'eina d'oferta telemàtica és aquella que s'utilitza per aquells procediments que no requereixen que la documentació estigui separada per sobres. Es manté aquesta idea de l'oferta telemàtica, però s'assimila una mica més a la funcionalitat del sobre digital. I com es fa aquesta adaptació o assimilació? Doncs, d'una banda, a la configuració, doncs es permet la configuració de la documentació que han de portar les empreses, es pot configurar dins de l'oferta telemàtica. O sigui que podem configurar quins documents ens han de portar les empreses licitadores i també podem incorporar plantilles, tal com succeeix amb l'eina de sobre digital. Però si no es fa ús d'aquesta parametrització, diguéssim, com personalitzada, hi ha una parametrització per defecte, que és la que hi ha actualment dins de l'eina d'oferta telemàtica. El que hi ha actualment és que es configura ja per defecte doncs, un document per cada lot i la data d'obertura s'estableix que es pot fer a partir de la finalització del termini de presentació d'ofertes. Per tant, si no fem cap configuració específica, això es mantindria. També hi ha canvis en la part de la presentació, que és la part que, diguéssim, que visualitzen les empreses licitadores a l'hora de presentar les seves ofertes. En aquesta part que s'ha fet és que s'incorpora una paraula clau per accedir a aquest espai. Aquesta paraula clau el que fa és protegir aquest espai per tal que les empreses licitadores puguin accedir-hi en diferents moments i des de diferents dispositius. I aleshores tenen aquesta flexibilitat per poder preparar la documentació doncs, en moments diferents o des d'ordinadors diferents, igual que passa amb el sobre digital. Llavors, per accedir en aquest espai on estan preparant la documentació, hi ha aquesta paraula clau d'accés. Aquesta paraula clau no xifra la documentació, només protegeix aquest espai de preparació de l'oferta. Com que protegeix tot aquest espai, és important que les empreses licitadores conservin aquesta paraula clau i la recordin fins a la finalització del procediment, perquè si després de l'obertura de l'oferta se'ls fa algun requeriment o se'ls demana alguna esmena de la documentació que han presentat, necessitaran aquesta paraula clau per poder accedir un altre cop a l'espai de preparació i poder respondre al requeriment o l'esmena. També s'unifica el funcionament de l'oferta telemàtica amb el sobre digital, amb el sentit que es genera un resum que conté tot, diguéssim, que ajunta tot el contingut de l'oferta i és aquest resum el que s'assigna i el que es registra d'entrada. I també hi ha amb aquest espai de preparació de l'oferta, un cop presentada l'oferta telemàtica, tindrà a la seva disposició un justificant de presentació que el poden descarregar en qualsevol moment després de presentar l'oferta. També s'assimila amb l'eina de sobre digital que l'eina d'oferta telemàtica no impedirà la presentació de més d'una oferta amb el mateix NIF. Això està pensat per a aquells casos en què una empresa licitadora vol presentar una segona oferta amb la voluntat de que substitueixi una oferta presentada anteriorment, així ho comunica a l'òrgan de contractació o a la mesa i està dins del termini de presentació d'ofertes. Aleshores, l'eina d'oferta telemàtica no impedeix aquesta presentació de més d'una oferta amb el mateix NIF, tenint en compte que sempre serà l'òrgan de contractació o la mesa qui decideixi en cada cas el que correspongui. Una altra de les coses que es fan, que s'igualen entre l'oferta telemàtica i el sobre digital, és l'espai d'obertura. L'espai d'obertura serà comú tant per sobre digital com per a oferta telemàtica.
I, per tant, això vol dir que des de l'oferta telemàtica tindrem a la nostra disposició totes les eines que hi ha actualment al sobre digital, com són els informes de traces o la comprovació de signatures o la comprovació de hashos. Tot això ja ho tindrem disponible tant des de sobre digital com des d'oferta telemàtica. I també des d'aquest espai d'obertura comú es podran fer els requeriments de documentació tant de sobre digital com d'oferta telemàtica i, per tant, en aquesta última, en l'oferta telemàtica, tindrem la possibilitat d'esmenar els terminis de presentació d'aquests requeriments de documentació. Com a continuació de les novetats que us volem explicar en relació amb l'eina de sobre digital, una de les novetats que s'incorporen és la solució definitiva per al sobre únic amb lots. Com recordeu, hi havia una solució de contingència en el cas del sobre únic amb lots que es podia utilitzar o l'oferta telemàtica o demanar via Sautic l'activació de sobre únic amb lots. Doncs això ja no caldrà i ja estarà disponible per utilitzar-lo en qualsevol moment i aquesta solució ja es podrà utilitzar el sobre únic amb lots en qualsevol moment. També es crea una configuració diferenciada del sobre A per cada lot. Si recordeu, en el sobre digital actual, el sobre A és comú per a tots els lots. Doncs en aquest moment el sobre A es configura de forma diferenciada per a cada lot. I això s'ha pensat sobretot per a aquells casos en què els requisits per presentar oferta puguin variar d'un lot a l'altre o també per a aquells casos en què algun dels lots ens pugui quedar suspès o aturat per qualsevol motiu, doncs que no ens impedeixi l'obertura de la resta de lots per no tenir cap sobre en comú. També es dona solució als procediments per fases. I es podran utilitzar aquests procediments tant amb l'eina de sobre digital com amb la d'oferta telemàtica. Des de l'espai d'obertura, en els procediments per fases es podrà seleccionar a cada fase quina eina es vol utilitzar i es podrà triar entre oferta telemàtica o sobre digital. I també dins d'un mateix procediment es podrà anar alterant a cada fase una eina o l'altra. Totes aquestes fases que anem obrint dins de l'eina d'Elicita no seran visibles a la plataforma, no tindran reflex en la plataforma, ja que el que es fa és obrir un enllaç perquè les empreses convidades o seleccionades puguin presentar les seves ofertes. I aleshores això no serà visible a la plataforma. A la plataforma només es podrà visualitzar la primera fase i l'última. I aleshores a cada nova fase que obrim podrem anar seleccionant i convidant a totes les empreses que vulguem que participin a la següent fase. Podem anar fent una selecció de les empreses convidades. Bé, com us comentàvem abans, s'unifica l'espai d'obertura per a les dues eines, tant per l'oferta telemàtica com per sobre digital. I aquest espai d'obertura manté la possibilitat d'accés a través de tres canals diferents, no? Com us comentava abans l'Helena, des del botó d'accions del gestor de publicacions es podrà accedir en aquest espai d'obertura. També es pot accedir a través de l'enllaç que es rep per correu electrònic i també hi ha una URL d'accés que la tindreu disponible en els manuals i en els documents de preguntes freqüents. També, com us ha avançat l'Helena, es podrà definir dates diferents obertures per cada lot. O sigui, ja des del moment de la configuració dels sobres o de la telemàtica, si ja podem preveure que hi ha algun dels lots que serà més àgil o que anirà més lent, i en aquest moment de la configuració podem determinar una data d'obertura diferenciada per aquell lot. També una de les novetats que s'han incorporat és que l'eina identifica si alguna de les empreses licitadores ha fet ús de la presentació en dues fases. Com recordeu, aquesta presentació en dues fases el que permet és un primer enviament amb totes les empremtes electròniques de la documentació i un segon enviament amb la documentació pròpiament dita, tota la documentació, en un termini de 24 hores.
Bé, doncs, com deien, l'eina podrà detectar si alguna de les empreses licitadores ha fet ús d'aquesta presentació en dues fases i, si no n'hi ha cap, permetrà l'obertura dels sobres o de les ofertes en, un cop finalitzat el termini de presentació d'ofertes sense haver d'esperar aquelles 24 hores. Per tant, es fa més àgil tot el procés d'obertura. També, com us he comentat abans, des d'aquest espai d'obertura es podran fer requeriments de documentació tant per les eines de sobre digital com en el cas de les ofertes telemàtiques. I també una altra novetat que s'ha incorporat és la possibilitat d'obrir un canal de comunicació entre els òrgans de contractació i les empreses licitadores que hagin presentat oferta. Aquest canal de comunicació està pensat per poder tenir un canal per comunicar i intercanviar documentació sense la necessitat de fer un requeriment de documentació prèvia. O sigui, sense la necessitat d'obrir un requeriment de documentació, doncs podré tenir, poder tenir aquesta via per comunicar-nos amb les empreses. I ja per finalitzar, us volíem recordar amb aquest quadre o petit esquema doncs que, malgrat que s'unifiquen, no? l'oferta telemàtica i el sobre digital s'unifiquen en aquest únic espai d'obertura, mantenen característiques diferents, o sigui que són eines que tenen característiques diferents. Sobretot destacar que l'oferta telemàtica no necessita que les empreses licitadores enviïn la paraula clau per poder accedir al contingut de l'oferta, o sigui, no cal esperar a que les empreses enviïn la paraula clau per poder obrir, i tampoc cal definir custodis. Per tant, la telemàtica segueix sent doncs, una manera més senzilla i més àgil, no?, per a totes aquelles licitacions. I per part meva, aquestes són totes les novetats que us volia introduir en relació amb les eines de licitació electrònica corporatives i ja passo la paraula a la Vicky Millán. Gràcies. Moltes gràcies, Cecília. Molt bon dia a tots i totes i sumar-me en primer lloc als agraïments per l'assistència. I passo ara a compartir pantalla per presentar-vos com queda la part pública de la nova plataforma de serveis de contractació pública. Bé, jo us explicaré com us avançava tot el que fa referència a la part pública de la plataforma, destacant les principals novetats i canvis respecte a l'actual i us explicaré també en detall les modificacions que s'incorporen al fitxer de dades obertes. Bé, en primer lloc, com veieu a les pantalles, s'ha aprofitat aquesta renovació per traslladar la plataforma a un disseny més modern, més intuïtiu, usable i accessible, que a més és responsive i s'adapta a la visualització des de qualsevol dispositiu, com ja ens ha avançat l'Helena Gironès per la part del gestor de publicacions. A la part superior s'ha inclòs un banner de notícies per destacar doncs, aquelles notícies i avisos de manera molt més visual i dinàmica que la plataforma actual. Una gran aportació a aquest nou disseny de la part principal del portal és el cercador d'expedients. Aquest nou cercador d'expedients té una ubicació més accessible també, molt més visible des de la pantalla principal i la gran avantatge és que els resultats doncs, són dinàmics i es poden anar afegint filtres a mesura que es van aplicant els filtres sobre la pantalla, van canviant els resultats mostrats. Tal com ens ha introduït també l'Helena Gironès quan s'explicava la separació dels lots al gestor de publicacions, una millora important és que es possibilita
cercar entre expedients i les publicacions dels mateixos expedients, de manera que es pot tenir la informació sobre els diferents estats dels lots d'una manera disgregada, també des de la part pública, així com des del gestor de publicacions ho teniu per l'òrgan de contractació, les empreses també ho veuran de la mateixa manera, de forma disgregada. Bé, això en quant al portal principal. Passem ara a parlar de les novetats que afecten els perfils de contractant dels òrgans de contractació. D'una banda, veieu que aquí es mostren el cercador dels perfils tal com està ara, però s'han afegit molts canvis en relació amb la pàgina dels perfils, per destacar alguns aspectes que el disseny actual podien quedar no prou visibles en funció de la informació que hi hagués publicada al perfil. Són, per exemple, els sistemes de racionalització actius, els acords marcs i els sistemes dinàmics, que s'han diferenciat en aquesta part, en la part dreta. I llavors, d'aquesta manera, es visualitzaran d'una banda els acords marcs que estiguin en termini de presentació d'ofertes obert i, d'altra banda, els sistemes dinàmics que tinguin un termini d'execució vigent, atès que és durant tot el termini que les empreses necessiten tenir un accés per presentar la seva candidatura a la participació. Els teniu destacats a la part dreta. S'ha habilitat també en aquest mateix apartat un lloc específic per publicar la contractació programada, que sabeu que fins ara es podia publicar també en aquesta mateixa part, però no estava diferenciada de tota la resta de documents destacats. Ara hi ha un lloc específic per aquesta, així com també altra documentació d'interès que ja existia ara, però s'ha destacat i s'afegeix la possibilitat, a més, d'endreçar l'ordre d'aparició d'aquests documents destacats des del gestor de publicacions. Bé, en quant a les dades de l'òrgan de contractació que veieu aquí, al perfil del contractant s'han habilitat uns marcadors per indicar si l'òrgan de contractació en qüestió és central de compres o mitjà propi. Passo endavant per parlar-vos dels expedients, de la visualització específica dels expedients a dintre d'aquests perfils de contractant. S'ha fet també una redistribució de la informació que ha d'estar visible al propi expedient, de manera que es destaquen alguns recursos comuns, com són el tauler d'avisos, les preguntes i respostes i l'apartat de subscripcions, perquè estiguin molt més visibles i més accessibles per les empreses. Destaquem també des del portal, igual que es pot accedir des del gestor de publicacions, des del botó que ens ha mostrat l'Helena Gironès també, d'informació relativa a l'expedient, doncs aquí per la part pública tenim aquest enllaç a les evidències de publicació en diferents formats. Teniu el format PDF i el format JSON com fins ara, però està molt més visible i fent referència a que aquest apartat conté les evidències de la publicació. També teniu disponible el segell de temps que s'incorpora com a certificació del moment de la publicació des d'aquest apartat. Bé, es destaca també en el nou portal, no hi ha la part específica dels expedients, sinó per tot el portal, aquesta nova part inferior en la qual s'ha aprofitat per afegir enllaços d'interès i destacar alguns d'ells, com són la bústia d'innovació o l'accés a l'enllaç de dades obertes, que fins ara no hi era, entre d'altres. I s'ha aprofitat per destacar també un apartat d'accés al material de suport disponible pels usuaris de la plataforma.
Bé, això és pel que fa al portal públic. Us parlo, passo a parlar-vos ara del fitxer de dades obertes per acabar aquesta part de la presentació. Bé, el fitxer de dades obertes s'ha aprofitat també per ampliar-lo, i de manera que, de la mateixa forma que es modifica l'estructura de publicacions, es modifiquen també en aquest fitxer perquè quedi reflectida de la mateixa manera. Entre aquests canvis destaquem que les publicacions agregades ja no seran una única publicació dins del fitxer, sinó que es traslladen als contractes o encàrrecs que inclogui la publicació agregada de manera individual al fitxer. D'altra banda, els lots de la licitació, tenint en compte que poden tenir diferents estats, s'afegeixen com a files també al propi fitxer, ja no serà un únic expedient, sinó que és l'expedient amb tots els seus lots diferenciats des del punt de vista que aquests poden tenir diferents estats, com us avançàvem durant tota la presentació. D'altra banda, sempre es mostrarà la darrera fase publicada de l'expedient, així com també un altre dels canvis és que, així com la nova plataforma incorpora molta més informació estructurada, s'ha aprofitat per afegir algunes d'aquestes dades al fitxer de dades obertes en la línia de millorar o ampliar la possibilitat d'explotació d'aquestes dades. Entre d'altres, dades que s'afegeixen són el tipus de finançament, el tipus d'eina de licitació electrònica escollida per l'expedient, per la presentació d'ofertes a l'expedient, el sistema de racionalització o el tipus d'empresa. I, finalment, respecte al fitxer de dades obertes, destacar que s'ha afegit també un enllaç que conté totes les dades de la publicació, no només aquelles destacades en camps estructurals, sinó que tota la resta de dades es poden trobar en un enllaç a la publicació en format JSON per cadascuna de les fases de l'expedient. Bé, fins aquí aquesta part d'explicació de l'accés públic al portal i de les dades obertes. Dono pas ara al José González, que ens parlarà de la planificació i la implantació a la nova eina. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Vicky. Moltes gràcies, Vicky. Moltes gràcies a tots vosaltres per assistir a la sessió. Tal com comentava la Vicky, jo ara el que faré serà presentar-vos quines són, no, les actuacions més importants que heu de dur a terme per tal d'aconseguir que la implantació i la posada en marxa de la nova plataforma a les vostres entitats doncs sigui correcta. Vale? Així que farem un primer repàs de quin és el calendari de les properes actuacions que s'han de fer i mirarem, doncs, sobretot això que us comentava, no? En aquesta implantació, quines són les actuacions més importants que heu de fer abans del dia, de la data planificada per fer la sortida, per tal de tenir els vostres perfils en un estat perfecte per fer el pas cap a la nova plataforma i també, doncs, quines tasques heu de fer una vegada que ja estiguem amb la nova plataforma per tal de fer unes correctes publicacions posteriors. També explicarem quin és el nostre full de ruta que ja tenim més o menys dissenyat a curt termini en quant a evolucions de la plataforma i, per últim, doncs, explicarem quin és el suport i també, sobretot, quina és la formació que tenim prevista dur a terme per tal d'explicar-vos de tots aquests canvis que, tal com heu vist, tal com han explicat a les meves companyes, doncs són prou importants. Vale. En quant al calendari, doncs, bueno, ara ja entrem ja a l'últim mes previ a la posada en marxa de la plataforma.
Aquesta data planificada que la tenim aquí en color verd és la del dia 27 de febrer, si tot, en principi és, tot és correcte, doncs aquesta seria la data en la que es posaria en marxa la nova plataforma. Doncs com podeu veure, en aquest últim mes doncs, hi ha moltes tasques a realitzar, no? Avui ja estem fent aquesta sessió tècnica. Les properes dues setmanes farem les últimes proves funcionals de la plataforma en l'entorn de producció, en l'entorn de prova. Ja s'han fet diverses sessions de proves en la nova eina i ara doncs, ja finalitzen i ja fem les últimes proves. També voldria tornar a agrair doncs, la participació d'aquells usuaris, d'aquelles entitats que ens estan ajudant doncs, ja durant la definició de l'eina, però també ara en el moment de fer totes les proves de l'eina de sobre i de l'eina de gestió, doncs agrair el seu temps i la seva dedicació. Posteriorment, dins de l'àmbit Generalitat, aquest mes tenim previstes dues sessions de formacions, els dies 13 i 23 de febrer, que posteriorment, com us ensenyava en el índex de la sessió, doncs posteriorment jo us explicaré en més detall a aquestes sessions i altres sessions que tenim previstes després de la sortida i també doncs, la Vicky ens explicarà les sessions formatives que tenen previstes dins del Consorci AOC. I per últim, aquest mes, doncs, les dates més importants que trobem són aquestes dates que tenim a partir del 24, 25 i 26 de febrer, és a dir, el cap de setmana previ a la sortida a producció. Com ja hem comentat en altres vegades, doncs, és necessari a tot aquell cap de setmana que hi hagi un tall de servei, provoca la indisponibilitat de la plataforma durant doncs, tots aquests dies, durant tot el dia 24 fins al dia 27 a les 8 del matí, i doncs, en totes les conseqüències que això pot tenir de cara als vostres terminis. En tot cas, després entrem en detall en aquest aspecte també. Vale, d'acord a les actuacions que cal realitzar, doncs, és important doncs, això, identificar molt bé quines són aquestes actuacions, quines són les situacions més importants que heu de fer per tal de doncs, que totes les publicacions no, que tenen als vostres perfils es puguin doncs, visualitzar correctament en la nova plataforma. No? Són actuacions que s'han de fer amb anterioritat a la sortida. Són actuacions, sobretot, doncs, de preparar, el que us deia, preparar el vostre perfil per tal de que es faci una migració correcta de totes les publicacions d'una plataforma a l'altra. I després de la sortida doncs, també s'han de fer tot un seguit d'actuacions per tal d'aconseguir doncs, que les noves publicacions es facin d'una manera correcta. Entrant en Zoom, en quines són aquestes actuacions que s'han de fer abans de la sortida, doncs hem de ser conscients que la regla general és que les expedients que es migren són els expedients publicats. O sigui, totes les publicacions han d'estar en estat publicat per poder migrar-se de la plataforma actual a la nova plataforma. Per tant, la primera tasca que hem de fer és revisar tota la informació que tenim, totes les publicacions que tenim en tràmit. D'acord? Teniu, quan entreu al home, a la home, a l'inici de l'eina de gestió, doncs teniu la possibilitat de consultar amb aquest llistat de tasques pendents totes les publicacions que estan pendents de publicar. Llavors, hem de revisar-les per tal de que, si és necessari, doncs, acabar la seva tramitació per acabar publicant aquell espai. D'acord? O sigui, tot allò, tots aquells anuncis, totes aquelles publicacions que tingueu en estat o en edició o en validat, no es migraran. D'acord? Totes les que estiguin en estat publicat sí que es migraran. Per tant, hem de fer aquesta depuració, aquesta revisió de que totes les publicacions
que siguin necessàries estiguin en estat publicat. Després, a banda de mirar si és necessari doncs, fer aquestes noves, aquestes tasques per canviar les fases i que totes aquestes publicacions que estiguin en tramitació estiguin en fase de publicat, també hauríem de fer una depuració de tota la informació que tenim actualment a la plataforma. D'acord? Hi ha publicacions històriques que és necessari doncs, poder doncs, decidir doncs, si cal o no cal finalitzar la seva publicació. Hem de ser conscients que tot el procés de migració és un procés molt feixuc, perquè el que agafem és totes les publicacions que la plataforma 1 i la traslladem cap a la plataforma 2. En aquest sentit, hi ha moltes dades, molts documents, també totes les ofertes que s'han anat presentant en les eines de licitació electrònica. Per tant, hem de validar doncs, que totes les actuacions que s'han de fer durant el cap de setmana prèvia a la sortida de producció, totes les actuacions de migració siguin necessàries per tal de que tot aquest procés sigui eficient. Per tant, volem especialment que també reviseu aquells expedients antics que s'han quedat aturats en alguna fase, en la fase d'anunci i licitació, expedients del 2021 o anteriors, que encara tenen activades la possibilitat de fer ús de les eines de licitació electrònica. En aquest supòsit, segurament ja no és necessari perquè ja es va presentar en el seu moment la seva oferta o perquè, pel motiu que fos, no es va continuar la tramitació. Doncs és important doncs, revisar i tancar aquests expedients, tal com us diem aquí, marcant l'opció finalitzar expedient, per tal de que l'expedient es migri de plataforma 1 cap a plataforma 2, perquè és un expedient publicat, però que en el moment de fer la migració no es faci tota la feina de convers de migració també de l'espai d'obertura d'ofertes d'aquestes publicacions, ja que no és necessari, que segurament no sigui necessari. D'acord? Doncs en aquests casos en els que no sigui necessari perquè ja no es preveu que hi puguin presentar ofertes o requeriments en aquestes publicacions, doncs seria necessari marcar posar la flag, la marca de finalitzar expedient, per tal de, com us deia, no que no entri aquest expedient també dins de la procés de migració dels espais d'obertura de les ofertes. De totes maneres, amb posterioritat, durant tot aquest mes, doncs farem també comunicacions concretes i detallades de totes les actuacions que cal anar fent. Després, també, com us deia, abans de la sortida, com us deia, tenim el cap de setmana previ a la sortida de producció, en el que hi haurà un tall de servei que provocarà que la plataforma no estigui disponible. Doncs en aquell moment és important també doncs, que reviseu les dates que teniu establertes en els vostres expedients en relació a les presentacions d'ofertes, en requeriments i a dates d'obertura. Des de la pròpia plataforma, no? Des dels serveis tècnics de la plataforma, ja s'han fet públic diferents avisos sobre la durada prevista d'aquells talls de servei, per tal de que això de que reviseu doncs, quines són aquests terminis i per tal de que establiu si és necessari, en el cas de que estiguin afectats, si és necessari fer algun tipus d'ampliació de terminis en aquests expedients. En tot cas, amb posterioritat als talls de servei, com en qualsevol altre cas, en el registre d'incidències es publicaran en detall doncs, quins han estat aquests temps concrets en el que l'eina hagi pogut estar en estat no disponible. Vale? Però bueno, aquí ja podem més confirmar no? que seria doncs, el dia 20, des del dia 24 doncs, fins al dia 27 a les 8 del matí. Per últim, com a tasques que s'han de fer abans de la sortida, explicar-vos dos
supòsit dos casos concrets. El cas de les publicacions en les que encara era aplicable la llei 30/2007. En aquest cas no s'ha considerat eficient fer adequar la nova plataforma a l'estructura, al model de publicacions de la llei 30, en la que, si us recordeu, doncs, hi havia l'adjudicació provisional, l'adjudicació definitiva, etc. I el que s'ha decidit és no migrar aquestes publicacions que encara eren amb llei aplicable de llei 30. En tot cas, s'han identificat quines eren aquestes publicacions, quin era el motiu pel qual encara era normativa aplicable a la llei 30 i ja s'han posat en contacte amb els òrgans de contractació afectats per tal de comunicar aquesta situació i les possibles solucions adients. Per altra banda, també, com sabeu, dins de la plataforma actual hi havia una opció que era aquesta que us veieu en aquesta imatge, que era la de marcar que un expedient estava dividit en lots, però no s'informaven quines eren les dades dels lots i aquesta informació s'explotava, s'informava ja directament en l'adjudicació, en l'anunci d'adjudicació. En la plataforma actual és necessari, com ens comentava anteriorment, doncs, informar les publicacions dels lots. La possibilitat de treballar amb lots, de poder treballar amb lots de manera independent, doncs obliga també a que hi hagi tota una estructura de dades de cadascun dels lots. Per tant, no hi ha la possibilitat aquesta de poder marcar la divisió en lots, però que no hi hagi, no informar sobre els lots. Per tant, no tenim un traspàs fàcil d'aquests anuncis cap a un anunci en la plataforma 2, i el que s'ha fet és que aquests anuncis que estan en aquesta situació es migraran dins de plataforma 2 en la funcionalitat de compra per articles, que és un supòsit similar en el que es fa és que al marcar el flag de compra per articles a l'anunci de licitació em permet a l'adjudicació crear lots per cadascun dels adjudicataris i per cadascun dels articles que té adjudicats cadascun de les empreses d'aquell lot. Llavors, el que s'ha fet és doncs, migrar aquests expedients, que no eren molts tampoc detectats en aquesta situació, amb aquesta nova funcionalitat. Es trobaran dins de l'anunci de licitació amb aquesta nova funcionalitat. Tot cas, també, doncs, ens hem posat en contacte amb aquells que estaven afectats i estem fent revisió i repàs per tal de si apareixen nous anuncis de licitació en aquesta situació, doncs poder fer les actuacions necessàries per tal de solventar-lo. Vale, aquestes són principalment les tasques que s'han de fer abans de la sortida, com us deia, per tal de que totes les publicacions que tingueu en el vostre perfil estiguin en un estat perfecte per tal de poder migrar-se correctament cap a la plataforma 2 durant el procés de migració. D'acord? Després, durant la sortida, doncs, el que hem comentat ara fa un moment, no? Aquell tall de servei durant el cap de setmana que farà que la plataforma estigui inoperativa i que provocarà, doncs, això, que també hagueu de revisar prèviament, doncs, quines són l'estat de les vostres terminis de presentació d'ofertes, requeriments que heu demanat a les empreses, actes d'obertura d'ofertes que no estiguin afectades per aquest tall, o si estan afectades, pues que valoreu la possibilitat d'augmentar el termini en aquests expedients. Una vegada doncs, que fem la sortida, clar, totes les, com us deia, no? Totes les publicacions de plataforma actual, les trobareu a la plataforma nova, trobareu amb un nou disseny, com ens ha comentat l'Helena i com hem vist també amb les pantalles que ens ensenyava la Vicky, doncs hi ha un nou model de dades de la plataforma
en el que s'ha incorporat doncs, tota la informació que anteriorment tenien en els anuncis, doncs, en l'anunci de licitació, teníem aquí el document Word on s'incloïen tota la informació que obligatòriament ha d'estar en els anuncis de licitació i que obligatòriament, per tant, ha d'estar publicada en els perfils, doncs tota aquella informació ara l'hem traslladat a una camp estructurat, a dades estructurades dins de la plataforma. Per tant, hi ha un canvi de disseny, hi ha un canvi de la estructura en la que es mostra també tota la informació i llavors les publicacions que trobareu migrades d'una plataforma a l'altra, doncs s'adaptaran a aquest nou disseny. Però en cap cas deixen de ser les mateixes publicacions que vau fer. Això s'ha de recalcar de que es manté l'arxiu XML que és realment qui verifica, qui acredita la fefaença, la integritat de totes les dades de les publicacions que es fan, és el mateix arxiu XML que no s'ha modificat, que no s'ha canviat en cap moment. D'acord? L'únic que s'ha modificat és l'aspecte exterior per tal d'adequar-lo a la nova plataforma. Com deien, no? aquests expedients migrats s'adaptaran a aquest nou model de dades, en aquestes camps que trobem nous camps, en aquesta nova estructura. En tot cas, també hem de ser conscients que aquests expedients migrats no estaran al 100%, la seva visualització no serà al 100%, igual que un expedient ja amb una publicació feta a la nova plataforma, ja que, com que us dèiem, no, el model de dades no és el mateix el de plataforma actual amb la nova plataforma, doncs els expedients que es migren tenen visualment el mateix format de la nova plataforma, tot i que no és el 100% igual. Però quan li faci aquest expedient que l'he migrat cap a la nova plataforma, li faci una nova publicació, ja sigui perquè avanço la fase de la seva publicació o bé perquè li faig una esmena en la publicació actual, ja sí que assumirà completament tot el nou model de dades. I, per tant, se'ls traslladaran tota aquella informació que ja existia anteriorment en la plataforma actual i que també està en la nova plataforma, doncs tota aquesta informació es traslladarà, però també hi haurà informació que es caldrà completar. Per tant, quan fem una esmena, quan fem una fase, caldrà verificar, caldrà completar tota aquella informació que és nova i que és necessari informar en les noves publicacions de la nova plataforma. No? Per exemple, doncs potser hi haurà algun camp de les dades bàsiques de la publicació doncs que ara és obligatori en la nova plataforma i que abans no ho era. Doncs hauré d'entrar en aquell apartat de les dades bàsiques i emplenar aquella informació. D'acord? Haurem de verificar i revisar que tota la informació és correcta i que ja la publicació doncs s'assimeix tot el nou model de dades de la nova plataforma. Vale. També dos aspectes importants a tenir en compte després de la sortida. Com us deia, hi ha un elevadíssim nombre de dades a migrar, hi ha un volum molt, molt, molt elevat d'informació i de documentació que cal migrar d'una banda cap a l'altra. Com ja us he dit, la regla general és que totes les publicacions, en estat publicat, totes aquestes es migraran d'una plataforma a la nova plataforma. En tot cas, pel supòsit que hi hagués algun tipus de problema en la migració d'expedients, doncs ja s'han pres algun tipus de solucions i de mesures de contingència.
I ja us dic que són, en principi, situacions no gaire possibles, ja que en tot el procés o en la planificació de la migració el que s'està fent és enfocar la migració a tots els expedients que estan en anunci de licitació en termini, és a dir, a tots els expedients que estan en plena ebullició, per tal de que siguin els primers que es puguin migrar d'una banda cap a l'altra i que els trobeu, doncs, els més necessaris, que siguin els primers que us trobeu a la nova plataforma. En tot cas, per supòsits, tal com us deia abans, de que no sigui possible fer la migració, ja no de la publicació, sinó de l'espai de l'obertura, de l'espai de licitació d'aquella publicació, s'han adoptat mesures que us permetran, doncs, fer una migració, forçar la migració d'aquell espai d'obertura concret, en el cas de que ho necessiteu, en el cas de que el dia 27 o el dia que sigui, aquella publicació no s'hagi traslladat de l'espai de licita, doncs la possibilitat de migrar, forçar, migrar aquell espai en aquell moment a través d'una actuació manual per part dels propis usuaris. Ja us dic, és una situació que no es preveiem que sigui molt probable, però bueno, que davant de la mínima possibilitat hem decidit, doncs, prendre les mesures necessàries per tal de que no hi hagi cap cas que ens pugui quedar no resolt. En tot cas, com us deia, durant el proper mes es faran comunicacions concretes, doncs, de totes aquestes tasques i de temes importants que s'hagin de tenir en compte. Vale, el segon punt que us volia comentar després de la sortida és les afectacions als sistemes que s'integren, no? Als gestors d'expedients que estan integrats en la plataforma. Aquests gestors, doncs, que des del propi gestor, doncs, s'envia tota la informació que cal publicar i la documentació que cal publicar a la plataforma, i que llavors l'usuari només ha d'accedir a la plataforma per tal de verificar que la informació és correcta i fer la publicació concreta d'aquella informació. En principi, s'està treballant en la retrocompatibilitat dels serveis. Per tant, la nova plataforma, doncs, serà compatible amb el model d'integració anterior durant tot l'any 2023. Vale? La previsió seria, doncs, que a partir del 2024 es discontinuï els serveis actuals d'integració i que ja només estigui en funcionament el nou model d'integració de la nova plataforma. Per dur a terme totes aquestes tasques, ja s'ha fet, doncs, amb els diferents integradors, ja s'estan fent totes les actuacions prèvies per tal de que funcioni aquesta retrocompatibilitat entre el nou model i els gestors i el model antic que utilitzen els gestors d'expedients. I de cara a tot el 2023, doncs, s'hauran de fer les tasques, doncs, per adequar els nous models d'integració, el nou model dels gestors, a aquest nou model d'integració. La nostra idea és començar a fer un pilot amb el GEC, amb el gestor electrònic d'expedients de contractació que utilitzen departaments i el sector públic de la Generalitat, no, que el tenim més a prop i podem, doncs, utilitzar-lo com a pilot, i doncs això comença ja ara al mes de març a fer tota la construcció d'aquesta integració per tal de que al juny ja es pugui fer ús del nou model d'integració, i amb el restant d'integradors, doncs, això comença el segon semestre del 2023, a partir del juny, i per tal de, com deien, al desembre del 2023 poder tancar, doncs, aquests serveis d'integració i ja treballar únicament amb el nou model. Llavors, durant aquest 2023, els gestors podran continuar enviant la informació i la documentació que estaven enviant fins ara. L'únic que, llavors, els usuaris que entraran a la plataforma per publicar,
en lloc de únicament donar el botó de publicar, hauran també de revisar i de completar aquella informació que actualment la plataforma, la nova plataforma demanarà com a camps obligatoris i que en el model d'integració anterior no hi era. Vale. Aquestes serien doncs les principals actuacions que s'han de dur a terme per part de tots vosaltres, com deia, amb la vista posada en un, que tots els expedients que teniu actualment, totes les publicacions que teniu actualment en la plataforma actual migrin correctament cap a la nova plataforma, i dos, que totes les actuacions, totes les noves publicacions que feu a la nova plataforma es facin correctament. Com no podia ser d'una altra manera, doncs la eina de plataforma i les eines de licitació electrònica evolucionaran en diferents evolutius de noves funcionalitats, en diferents millores detectades en les funcionalitats que existen, com ja s'ha fet en, no, en la plataforma actual. En cartera, amb tasques en les que ja volem treballar durant aquest 2023, és a dir, que a partir del 28 de febrer ja tenim feina sobre la taula, doncs volem treballar en aquests, principalment en aquests aspectes que us detallem aquí. Volem fer o finalitzar la integració de les eines de licita amb l'Enotum, la notificació electrònica, i permetre doncs que quan entreu al sobre digital o a l'oferta telemàtica pugueu, doncs, a banda, no, d'obrir l'espai per tal de que les empreses us puguin enviar requeriments i vosaltres comunicar-vos amb les empreses, doncs que des de la mateixa eina de licitació electrònica pugueu, doncs, enviar les notificacions electròniques pertinents, vale? Utilitzar el mateix canal, doncs, per les notificacions i per poder obrir el canal de traspàs d'informació amb l'empresa. Una altra tasca en les que ens posarem de seguida és en el disseny i construcció del perfil del licitador. El perfil on les empreses, doncs, puguin aglutinar tota la informació seva, tota la informació de la seva empresa, puguin aglutinar tota la informació d'aquelles ofertes en les que es presenten, que puguin ser un punt en el que es puguin trobar diferents empreses, etc. Doncs amb això també ens hem de posar a partir del 28 de febrer. Una altra actuació dins del full de ruta és poder totes les descàrregues que es facin des de la plataforma poder exportar-les en Excel, eh? Poder exportar-la en Excel i d'aquesta manera que us pugui permetre, doncs, poder treballar amb facilitat en tots els llistats que us pugueu descarregar de les cerques que es facin a la plataforma. En quant a usabilitat, ja dins del gestor de publicacions, el que voldríem és millorar, doncs, com s'identifiquen els avisos que rebreu que rebeu en el gestor. És a dir, jo quan hi ha camps que siguin obligatoris o camps que té alguna validació i que la informació que jo poso allà no és correcta d'acord amb les validacions que hi ha, doncs sortirà un avís d'un error, d'un error en aquell camp. Doncs volem, doncs, poder que sigui molt fàcil la identificació directa de quins són aquests camps i poder també distingir quins són els avisos d'un error que no permet continuar la publicació, d'aquells errors que són més aviat warnings, en el que us donen un avís de que vigileu, que podria ser de que la informació que esteu posant no sigui correcta. I per altra banda, també dins d'aquest 2023, volem, doncs, fer una integració completa, no, de la plataforma ERPC. Anar un pas més enllà de l'ús compartit, no, com ens deia l'Helena, de l'Excel dels contractes menors tant a plataforma com a ERPC, sinó anar
cap a una integració de les dues eines per poder doncs, reutilitzar la informació que es publica en una i en altra eina. Vale. Aquestes doncs, serien doncs, les principals actuacions i tasques a fer doncs, durant aquest 2023 com a evolutius de l'eina. Vale, i per últim, doncs, explicar-vos breument quina és la formació i suport que rebreu de cara doncs, als canvis de la nova plataforma. Jo faré doncs, la part que afecta a l'àmbit Generalitat, sector públic i ens estatutaris, i posteriorment la Vicky Millán doncs, farà l'apartat de l'àmbit doncs, que afecta als ens locals i universitaris. Bueno, doncs com ja sabeu, aquesta és la segona sessió que fem, una sessió una miqueta més tècnica. No? Primer, el dia 18, vam fer una presentació més a grans trets dels canvis de la nova plataforma. Avui hem entrat una miqueta en més detall i ara, abans de la sortida, els dies 13 i 23 de febrer, us farem dos tallers formatius encara amb més detall i en concretant les novetats que trobareu en la nova plataforma, no? Sobretot en el que us afecta, que és el gestor de publicacions, que tal com la Helena no, ens ha ensenyat, doncs són prou importants. Posteriorment, també es faran més sessions, el 23 de març i el 26 d'abril, ja tenim previst doncs, continuar fent sessions formatives sobre la nova plataforma. Per l'obertura a les inscripcions d'aquestes sessions, doncs, properament us informarem, igual que us hem informat per aquesta sessió tècnica, doncs, també es publicaran en els blogs, en els espais de comunicació de la Junta Consultiva, la Direcció General de Contractació Pública, s'enviaran els correus electrònics pertinents per tal d'obrir els formularis i poder fer-vos la inscripció a aquestes formacions. Formacions que en principi seran similars, no tindran contingut diferent. Per tant, o sigui, si la del dia 13 de febrer queda completa, doncs a la del 23 de febrer podreu assistir els que no hagueu presentat a la del dia 13, perquè serà el mateix format i el mateix contingut. No cal apuntar-se a totes. Per altra banda, ja estem treballant en l'actualització de tota la documentació, tot el contingut formatiu de documentació de les eines de licitació, del gestor de publicacions, etc. Tota aquesta documentació la tindreu al vostre abast dins del propi gestor de publicacions, dins de l'apartat d'ajuda del propi gestor de publicacions, doncs trobareu tota aquesta documentació. I la tindreu també a la vostra disponibilitat dins d'aquest espai, un espai de formació que estem dissenyant i construint, en el que aglutinarem en un únic punt tota la documentació, tots els continguts relacionats amb la plataforma. Documentació, com ja sabeu, doncs, sobre l'ús del gestor de publicacions, manuals de persones usuàries de les eines de licitació electrònica, ja sigui tant de configuració de sobres com d'obertura d'ofertes, també documents de preguntes freqüents, també documents més tècnics sobre protocols de suport i actuació. També estem treballant en la elaboració de vídeos interactius que us puguin ajudar d'una manera més amena, no? I més pràctica doncs, a veure el contingut de la nova plataforma. En principi, el que es farà una vegada doncs, que entri en marxa la nova plataforma és carregar de manera automàtica a tots els usuaris que hi ha actualment a la plataforma, carregar-los a aquest nou espai de formació. I posteriorment, d'una manera molt senzilla, quan hi hagin noves incorporacions en els serveis de contractació o en el servei que pertoqui, que necessiti
tenir accés al contingut d'aquesta documentació, doncs amb un senzill format d'autoinscripció, les noves persones es podran inscriure en aquest espai. Per altra banda, també estem treballant en tot el material per a les empreses licitadores. Tot aquest material es posarà al seu abast les pròpies eines, doncs l'eina de sobre digital, dins de l'apartat d'ajuda tindran tots els manuals sobre com presentar ofertes. A l'eina de plataforma tindran el manual, no?, sobre sobre la plataforma, sobre la part exterior de la plataforma. I a més, tot això també estarà inclòs dins del portal de contractació, dins de la web de la Direcció General de Contractació Pública, on s'ha establert també un apartat especial on s'està introduint tota la informació i documentació de la nova plataforma i on podreu trobar doncs, tota la informació sobre nous tallers que es puguin fer i on s'aniran penjant doncs, tota la documentació que anem publicant, presentacions, vídeos, etc. I per últim, ser conscients que el suport als òrgans de contractació continua sent a través del SAUTIC, qualsevol resolució d'incidències tècniques les heu d'adreçar al SAUTIC i també que sigueu coneixedors que ara les empreses, independentment de l'àmbit del qual sigui l'òrgan de contractació, ja sigui l'àmbit de la Generalitat o ja sigui d'un ens local, totes les empreses també es dirigeixen, tenen un únic punt de contacte per les seves resolucions d'incidències, que és també el SAUTIC. D'acord? Doncs, en principi, amb aquestes explicacions doncs, finalitzaria la meva part en relació també al suport i formació. Com us deia, doncs, tota aquesta formació prevista i que properament informarem de com inscriure-us i tota la documentació que estem treballant i també molt properament ja us començarem a facilitar. Doncs aquí concloria jo i ara la part de suport i formació tant d'àmbit local com universitats la traslladaria a la Vicky Millán, que s'encarregaria de fer aquesta part. Si vols, Vicky, puc jo passar la diapositiva. Diapositiva i ja està. Gràcies, Pepe. Bé, doncs molt breument abans del torn de resolució de dubtes, us passo a explicar doncs, aquesta part de suport i formació, concretament el que s'ha previst pel món local i les universitats als quals implantem els serveis de part de l'AOC. Bé, d'una banda, aquí a la diapositiva veieu quatre dates relacionades amb quatre webinars que es faran abans de la sortida i que estan disponibles per la seva inscripció a través del campus AOC. Aquests webinars aprofundiran sobre o pretenen aprofundir sobre les pantalles de l'eina en un aspecte més operatiu, totes les novetats que us hem detallat avui, o les principals novetats dintre del que ens donen doncs, aquestes hores de formació. Comencem amb el primer webinar demà passat i com veieu, doncs, durant tot el mes de febrer hi teniu disponibles, us podeu inscriure. Tal com ha mencionat el José González, amb els tallers formatius que es fan per la Generalitat, en aquest cas, igualment, no cal que us inscriviu a tots els webinars perquè el contingut que es preveu de cadascun d'ells és el mateix. Vull dir, es fan quatre formacions per abastar més usuaris, però no cal que hi sigueu a tots. Bé, en quant al contingut formatiu que s'incorporarà al campus, sabeu que actualment ja s'incorporen de les eines actuals tutorials d'autoformació,
doncs hem previst per aquesta renovació de l'eina la renovació d'aquests tutorials, la separació dels mateixos, així com es separen les eines de plataforma de serveis de contractació pública i il·lícita, doncs hi haurà dos tutorials diferenciats, un per plataforma i un altre per les eines de licitació electrònica, i un curs formatiu d'autoregistre i amb la possibilitat de descàrrega de certificat d'aprofitament al acabar el contingut. Això pel que fa al campus. Amb la sortida ja es veuran renovats aquesta documentació. Bé, en quant a la disposició de materials de suport, tant manuals com fax, tal com ha avançat també el José González, s'estan adaptant de manera col·laborativa els materials tant del gestor de publicacions com de les eines de licitació electrònica i del portal, i s'estan també renovant les fax que ja incorporen els portals de suport de la OC, que són diferenciats per la plataforma i pels serveis de licitació electrònica, que són sobre digital i telemàtica. I, d'altra banda, tenim també diferenciat un portal per empreses, que, tot i que sabeu que el suport de CAU és per òrgans de contractació, per part del Consorci AOC, però sí que teniu com a recurs aquest portal específic per posar a disposició de les empreses que incorpora també tota la part de manuals i de fax que fan referència a la presentació de les ofertes. Bé, i per acabar, destacar novament el suport per als òrgans de contractació que es fa a través del CAU del Consorci AOC i fer menció novament al que ja us ha avançat el José González en relació amb el suport a empreses que fins ara estava vehiculat a través de l'òrgan de contractació, de suport tècnic a empreses. Vull fer èmfasi en aquesta part perquè pels temes que siguin referents a la licitació sí que han de contactar amb l'òrgan de contractació, però el SAUTIC de la Generalitat unifica aquest suport a empreses per les incidències de caire més tècnic. Bé, i fins aquí la presentació. Passaríem ara al torn de resolució de dubtes. Moltes gràcies. Bé, doncs anem amb la resolució de dubtes. Al xat s'han anat traslladant força dubtes i els hem agrupat per blocs de contingut funcional, els anirem resolent i, com comentava la Gemma, hem fet que al principi el que no ens doni temps a resoldre ara durant la presentació us ho respondrem i us ho farem arribar en diferit. Val. Hi ha una sèrie de qüestions relacionades amb aquesta presentació i amb altres sessions. Ens demaneu si aquesta presentació, la gravació que s'ha gravat, estarà disponible amb posterioritat. Sí que es penjarà tant la gravació com el PPT, com les diapositives que s'han anat projectant, i estarà accessible al web de contractació pública i als espais d'informació del Consorci AOC. Aquí, Vicky, si vols precisar algun tema més, tu mateixa. Val? Llavors, una altra pregunta. Mira, Vicky, digues. Perdó, no, ja és correcte. Serà a través dels blocs dels espais de contractació del Consorci AOC que es publicarà. Val. També ens demaneu com podreu accedir a les diferents sessions formatives que es faran en breu. S'obriran inscripcions via formulari, com s'ha fet amb aquesta sessió, i en obrir les inscripcions rebreu un correu informant-vos, d'acord? Llavors, a la web de contractació pública està disponible tota la informació relacionada amb les dates amb aquestes sessions. El PP també ho ha explicat, i pel que
que fa a la OC, la Vicky també ha informat de les dates i als espais d'informació del Consorci OC també estarà disponible tota aquesta informació. I ara ho tornarem a veure. Aquí. ¿35 y 36, no? Ahora. Vale, aquí ho veieu, eh? Això és el que es correspon a l'àmbit Generalitat. Seran aquestes sessions. Dos, abans de la posada en producció de la plataforma. Si podeu passar la diapositiva anterior, perfecte. Dos, abans de la posada en producció de la plataforma, el 13 i 23 de febrer, i dos, en posterioritat, el 23 de març i el 26 d'abril, pel que fa a l'àmbit Generalitat, i pel que fa a l'OC, les dates dels webinars les tenim a la diapositiva següent. I són aquestes, eh? Aquestes totes són amb anterioritat a la posada en producció, el 2, el 8, el 15 i el 22 de febrer. No obstant, reiterar que s'obriran inscripcions via formulari per preinscriure-us en aquestes sessions formatives, que se us passarà per mail la informació relacionada amb aquestes inscripcions, que ja ho han dit, eh? I em torno a repetir tant el Pepe com la Vicky en relació a que les sessions tindran el mateix contingut. Si us apunteu a una sessió no és necessari anar a una altra perquè el contingut serà el mateix i sereu informats en tot moment de com vehicular-ho. Val. Més preguntes. Quan es començarà a implementar aquest nou portal? Llavors, això ho veiem amb un calendari. L'entrada en funcionament de la nova plataforma, tant la part pública com el gestor de publicacions, entrarà en funcionament el proper 27 de febrer. D'acord? A partir de les 8 del matí del 27 de febrer haureu de tindre accés a la nova plataforma i les tasques perquè això sigui possible començaran el divendres 24. Val? D'aquí que se us hagi enviat doncs, una sèrie de comunicats per tal de que des del dia 24 fins a l'obertura de la nova plataforma el dia 27 s'evitin no col·locar terminis de presentació d'ofertes i es faiguin accions a la plataforma que puguin impactar amb aquestes actuacions, perquè tal com està pintat en vermell, els dies 24, 25 i 26 de febrer, la plataforma no estarà disponible, conseqüència de les actuacions que s'hauran de fer per permetre que el dia 27 puguem ja posar en producció o desplegar la nova plataforma, nou portal. Val. També demaneu si hi haurà sessions formatives destinades per empreses de cara a presentar les ofertes. Totes les sessions formatives que parlàvem, tant per part de l'àmbit Generalitat com per part de l'àmbit AOC, estan destinades a òrgans de contractació. No van adreçades a empreses. Val? No obstant, sí que hi ha accessible des de la part pública de la plataforma, les empreses tindran disponibles una sèrie de manuals i algun manual més interactiu per tal de conèixer doncs, les particularitats de la nova plataforma de cara a les accions que ells hagin de fer. Val? En aquest sentit, doncs, empreses no hi ha previst fer accions formatives com a tal, però sí que disposaran del material pertinent per tal d'anar guanyant autonomia i coneixement sobre aquesta nova plataforma. Val? Val. Canviem de bloc i anem a dades obertes. Ens feu també una sèrie de preguntes relacionades amb dades obertes, que és el portal cap on s'envia la informació de les publicacions de la plataforma. Val? Ens demaneu quina és l'estructura del nou model de dades en el fitxer de dades obertes de la nova plataforma. Aquest fitxer al nivell contindrà files a nivell d'expedient o lot, pels casos d'expedients amb lot, i a cada fila hi constarà tota la informació associada a les publicacions. Sempre mostrar la informació relacionada amb la darrera de les publicacions. Si tenim una publicació i un esment a la publicació, aquest fitxer de dades obertes a nivell d'expedient o lot sempre anirà referenciat
a la publicació de l'esmena, que és la darrera de les publicacions associades amb una fase concreta. Val? Ens dieu quin serà el canal, format i a partir de quina data es podrà accedir a les dades obertes. El canal serà el mateix que actualment, el portal de dades obertes de Catalunya, i un cop esteu amb aquest portal de dades obertes caldrà accedir al fitxer Contractació Pública Catalunya, publicacions a la plataforma de serveis de contractació pública, que substituirà el fitxer actual anomenat Contractació Pública Catalunya, licitacions i adjudicacions en curs. Val? Per tant, substituïm un fitxer per un altre, però l'accés a dades obertes el continuareu tenint accedint al portal de dades obertes de Catalunya. També ens demaneu una pregunta més tècnica, i és si el model de dades obertes s'adequarà a l'estàndard internacional OCDS, i la resposta és que encara no. Val? Fins que l'Estat no tanqui l'estàndard IFORMS, no s'adaptarà a l'estructura a IFORMS basat en OCDS. Val? Encara no tindrà la plataforma de Catalunya, no tindrà una estructura OCDS, que és el que, no, el que sembla ser l'estàndard internacional, però s'ha construït de tal manera que el pas d'un model a l'altre no sigui complex. D'acord? No serà el mateix, però si em semblarà, ho podríem concloure d'aquesta manera. I per tancar dades obertes, també ens pregunteu si el fitxer de dades obertes incorporarà la identitat dels licitadors no adjudicataris, i la resposta és que sí, val? Que s'identificaran tant els adjudicataris com les empreses que, tot i presentar oferta, doncs no han acabat sent adjudicatàries. Més temes lligat amb... Tornem a material d'ajuda. Torneu a demanar si es publicaran tutorials per a empreses licitadores, i la resposta és que sí, ja ho hem comentat, sí que hi haurà publicat material de suport per a empreses licitadores. Respecte a empreses licitadores, també deixa'm afegir, Helena, que tot i que en principi per part nostra no hem planificat sessions formatives, tal com deia l'Helena, no? Les sessions que tenim formatives que tenim planificades són per òrgans de contractació, doncs des de la Secretaria Tècnica de la Junta sí que ens hem posat a disposició dels organismes empresarials per tal de, si és necessari, poder participar i ajudar-los en fer formacions dirigides a les empreses. En aquest sentit, doncs, estarem en completa disposició de poder ajudar a les entitats representatives de les empreses a poder, doncs, aportar les novetats de la plataforma a les empreses licitadores. Val, perfecte, Pepe. I no patiu, relacionat amb el material d'ajuda, perquè no es perd cap material d'ajuda dels que tingueu a dia d'avui amb la nova plataforma. Tots els manuals s'actualitzaran, es farà documentació nova, les preguntes freqüents s'actualitzaran, els tutorials que teniu disponibles també s'actualitzaran, continuareu disposant de licitacions de prova, és a dir, no perdreu ni vosaltres ni les empreses cap tipus de material. Tot estarà al seu moment pertinentment actualitzat. Sí. Val. Si vols també, bueno, per anar compartint, sí, si vols, sí, que sí. Quedaràs, no... Continuen també continueu fent-nos preguntes sobre el manual que tindreu disponible. Doncs, en principi, com us deia, tindreu el manual de l'eina de gestió, en cadascun dels rols que existeixen, el de editor, validador i administrador. També doncs, trobareu part dels manuals de les eines de licitació electrònica, els manuals tant d'obertura de sobres com de configuració, i també disposareu dels documents de preguntes freqüents, no?, que també actualment ja existeixen. A banda d'aquests documents que ja existeixen, doncs també, com us deia, algun tipus de vídeo interactiu que us pugui doncs, ajudar d'una manera més pràctica a conèixer el gestor de publicacions. I, per altra banda, doncs, aquells documents més tècnics que, igualment, actualment ja existien en l'actual plataforma.
O sigui que, com diu l'Helena, tranquils, que portem ja temps actualitzant tota aquesta documentació i que esperem en breu ja tenir-la completament adequada, no? Ens falten això, les últimes captures de pantalla, dels últims retoques, no?, que s'estan fent en les eines en producció i tal, però ja s'està treballant en tota aquesta documentació. Ara em sap greu, Helena, però venen preguntes d'integració de serveis web que potser... Val, sí. D'acord. Vinga, relacionats amb la integració, quan parlem d'integració és la integració dels expedients de contractació, no?, de les eines de contractació amb la plataforma. Hi ha tota una sèrie de dubtes molt relacionats amb ell. Recapitulant amb el que comentava el Josep fa una estona, els serveis actuals d'integració dels gestors de contractació amb la plataforma no es discontinuen, val? Seran retrocompatibles amb la nova plataforma, de manera que els integradors que a dia d'avui ja feu ús d'aquests serveis, ara mateix estan fent una sèrie de proves per validar que aquesta retrocompatibilitat funciona i que no hi haurà problemes per connectar-vos via els mateixos serveis que els actuals a la nova plataforma. Què passa, però, que tal com us hem explicat, no, en aquesta sessió, la nova plataforma vindrà dotada d'una sèrie de canvis funcionals, tindrà nous camps que abans s'informaven a nivell d'expedient i ara s'informaran a nivell de lot, camps que primer s'informaven en una fase i ara s'informaran en una nova fase, i tot això farà que, malgrat que tinguem retrocompatibilitat, malgrat que un expedient es pugui donar d'alta des d'un gestor de contractació a la nova plataforma mitjançant aquests serveis, doncs probablement aquell expedient no quedarà del tot complet, perquè aquests serveis, que seran retrocompatibles, no tindran els canvis nous que es desplegaran amb la nova plataforma. Val? Llavors, això què li suposarà a una entitat? Què li suposarà a un usuari? Doncs que sí que via el servei es podrà donar d'alta l'expedient a la plataforma, però en paral·lel haurà d'anar a la plataforma a completar la informació que sigui necessària per fer la publicació. Val? Això és la retrocompatibilitat de què es parlava, que els serveis actuals serveixen, però no estan preparats amb tots els canvis que comporta la nova plataforma. Val? Per això, per adequar-nos als canvis de la nova plataforma, cal adaptar-nos a uns nous serveis. Val? Llavors, s'ha presentat un calendari, no?, en el que es mostra, si podem tornar al calendari, així ho veurem més clar. La idea és que durant tot el 2023 els serveis actuals continuen estant actius. Val? La retrocompatibilitat funcionarà amb la intenció de discontinuar-los de cara al gener del 2024. Val? Per tant, tenim des de que es posi en producció la plataforma, des del febrer fins al desembre, però no podem apurar el desembre, hem de fer-ho abans de marge per anar adaptant-nos dels serveis actuals cap als nous. Val? Volem que el GEC sigui pilot de cara a l'adaptació amb aquests nous serveis. Val? I un cop el GEC hagi fet aquest pilotatge, s'hagi adaptat als nous serveis, llavors hauran de començar tota la resta d'integradors. Els integradors actuals, ja fa un parell de mesos es va fer una reunió amb ells per explicar-los les característiques més importants dels canvis, no?, del canvi a la nova plataforma. Igualment, hi ha un manual de nous serveis que es posarà a la seva disposició perquè quan arribi el moment, doncs, els hi sigui d'utilitat de cara a adaptar les seves integracions. I la idea és aquesta, que des del juny i fins a l'octubre aquests integradors facin totes les accions necessàries per adaptar-se als nous serveis, de manera que acabem l'any ja sense tindre cap problema per poder prescindir dels serveis actuals. Val? Llavors, això és una consideració que cal tindre en compte. Totes les entitats que disposeu de gestors d'expedients que s'acaben integrant amb la plataforma, que tenim retrocompatibilitat,
però que això voldrà dir que el que es desviï dels serveis actuals s'haurà d'informar manualment a la plataforma fins que no es faci l'adaptació als nous serveis, perquè un cop feta, els nous serveis ja tindran els canvis associats a la nova plataforma. Probablement adaptar els nous serveis voldrà dir que també s'han de fer canvis als gestors originals, perquè si la plataforma té més camps i són camps obligatoris, els gestors originals hauran de contindre aquests camps per tal d'enviar-los a través d'aquests nous serveis. Per tant, aquí, en aquest sentit, estarem a sobre i hi haurà feina, no?, al llarg dels propers mesos. I el pla, no?, o la manera d'organitzar-nos és via aquest planning que us està ensenyant el Josep. Val? Faig, Elena, si em permets una consideració respecte als serveis web. L'Elena us parla de la resta d'integradors. En el cas del món local i les universitats, la resta d'integradors... Parlem en primer lloc del Consorci AOC, no? El Consorci AOC fa, com sabeu, aquesta passarel·la d'integració des de la plataforma de col·laboració interadministrativa del Consorci cap als serveis de contractació, en aquest cas la plataforma de PSCP. Llavors, caldrà primer que des de l'AOC es desenvolupi aquesta adaptació als nous serveis web que es posaran a disposició amb la sortida, i a partir d'aquesta primera adaptació, o l'adaptació d'aquesta passarel·la, es traslladarà als gestors tercers o als gestors integrats quines són les adaptacions que s'han de fer per part seva. Vull dir que en el cas del món local i les universitats hi ha un pas previ, que és aquesta integració, aquesta adaptació del servei web d'integració per part del Consorci. Us informarem de calendaris i de novetats a mesura que es vagin produint en el projecte de renovació. Okay. Sí, continuem una miqueta amb les consultes que ens heu fet arribar. Ja més generals, hi havia un usuari, no, que s'ha fixat bé en la presentació i ha vist que hi havia algun camp que era obligatori, com podria ser el camp IVA. En les properes sessions formatives, doncs, ja farem més aprofundiment, no, en els diferents camps que hi ha, en les diferents novetats que s'han inclòs. En el cas del camp IVA, és diferent el camp tal com actualment s'està emplenant, en el que, doncs, has de posar el percentatge, bueno, t'ajuda amb el percentatge al seleccionar-lo. En la nova plataforma, doncs, podràs triar diferents tipus d'IVA, inclús un IVA en el que tu podràs posar quin és l'import d'aquell percentatge d'IVA. En tot cas, també informar-vos que quan publiques la publicació agregada, tot i que la columna corresponent a l'IVA, doncs, s'ha igualat amb la plantilla de RPC i només serà obligatori emplenar aquest camp en aquesta columna quan sigui necessari. Després també ens comenteu sobre que no algun entès el tema de la... quan hem comentat la homogeneïtzació dels perfils del contractant. Això vol dir, doncs, que hi havia alguns òrgans de contractació que la seva pàgina web, la seva pròpia pàgina web del seu òrgan, doncs, tenia com una publicació, publicava la informació en la seva pròpia pàgina web, publicava la informació que hi constava el perfil del contractant. Ara el que hem fet és treure aquesta possibilitat i el perfil del contractant realment serà, tal com estableix la llei, el que està residenciat en la plataforma de serveis de contractació pública, no la informació que es trasllada des del perfil que hi ha a la plataforma cap a les pàgines web de les entitats que pertoqui. D'acord? S'ha tret aquesta
aquesta funcionalitat, que hi havia alguns òrgans de contractació tenien implementats. Bueno, ens fan també alguna qüestió més general sobre quina és la diferència entre la notificació electrònica i la comunicació electrònica, tot i que no és la temàtica d'avui, que era sobre les novetats de la plataforma. Doncs, bueno, la plataforma segur que està integrada amb l'Enotum, llavors permet fer les dues accions. La notificació, doncs, aquella que té, que garanteix la fefaença de l'enviament i compleix totes les garanties en relació a la normativa de procediment administratiu. I en l'Enotum, doncs, existeix la possibilitat també de fer enviaments de comunicacions electròniques per a aquells supòsits en què no és necessari notificar de manera fefaent. Aquestes comunicacions, doncs, incorpora la data i hora de l'enviament, però no es deixa constància de si el destinatari ha accedit o no al contingut de la comunicació. Vale. Un company que ha tingut un malentès amb la explicació sobre afegir informació. Llavors comenta que si fins ara, quan feies una esmena, sempre es mantenia la informació que estava publicada, si ara si puc afegir la informació, potser ja no cal, doncs, fer esmenes. No és aquest el supòsit. El fer esmenes, la funcionalitat de fer esmenes continuarà el mateix funcionament com fins ara. Totes les publicacions fetes a la plataforma no es poden esborrar, no es poden variar, el que es pot és esmenar, però la publicació anterior encara quedarà, doncs, feta a la plataforma. Una funcionalitat diferent és la d'afegir informació, no? Que la Elena ens explicava, doncs, que estaria en aquelles fases en les que durant tota aquella fase, doncs, vosaltres com a gestors heu d'anar publicant, heu d'anar informant diferent informació, diferent documentació, com sigui la consulta preliminar de mercat, la fase d'avaluació o la fase en execució. Doncs en aquests casos el que es fa és afegir informació. És a dir, la consulta preliminar, jo faig la publicació de la consulta preliminar, he fet aquell espai, i llavors he d'anar introduint nova informació, he d'anar introduint informació sobre l'informe que realitzo, sobre diferents informació que em passen, traslladen empreses, etc. Doncs tot això ho fas incorporant en la mateixa fase, sense moure't de fase, amb la funcionalitat d'afegir informació. Fase en avaluació el mateix. Doncs, en aquesta fase, doncs, que estic avaluant les ofertes i he d'anar publicant diferent informació. Quins són els membres de les meses? Després publicaré les actes de les meses, del sobre A, de les meses del sobre B. Posaré quines han estat les ofertes econòmiques que s'han presentat, etc. Doncs tota aquesta informació i documentació l'aniré afegint en aquella fase. Vale? Però no faig, no és un mecanisme que substitueixi a l'esmena actual. D'acord? Són dos conceptes diferents. Ens pregunten sobre la possibilitat de la funció de preguntes, si serà d'ús obligatori o es podrà desactivar o no habilitar, doncs, com fins ara. En principi, hem de tenir en compte que el canal per on ens hem de relacionar també amb les empreses ha de ser també la plataforma, perquè és la manera en la que tota la informació que jo puc donar a qualsevol empresa, doncs, és pública i la poden utilitzar qualsevol altra empresa per donar a concurrència. En tot cas, es podrà gestionar aquesta autorització de negació de l'enviament de preguntes des del portal i en el cas, doncs, que s'autoritzi, doncs, quan es publica l'expedient, es publicarà un nou espai en el tauler d'anuncis on les persones, doncs, poden anar emplenar el formulari per anar enviant preguntes. Vale. Elena, si vols, aquesta és la una següent. Una altra tècnica, sí, un parell de tècniques en relació a si la consulta i descàrrega d'informació, documents i evidències es podrà fer per integració via servei web.
Dins dels nous serveis està habilitat el servei de consulta d'evidències, el servei de consulta de documents, informació de l'expedient, val? Que un cop estiguin desenvolupats contra desenvolupats integrats es podran fer ús per això que comenteu, val? Per tant, la plataforma sí que oferirà serveis d'integració per fer enviaments de dades i documents des de gestors d'expedients a publicar i també tindrà el servei de consulta d'evidències. Més temes, ens dieu si en expedients que ja estiguin en licitació quan es traspassin, també funcionarà la separació de lots per tal que es puguin anar avançant de fase de manera independent, val? I sí, a partir de les noves publicacions. A partir de les noves publicacions sí que es podrà avançar cada lot al ritme que pertoqui. Pels casos d'expedients de lots que es migrin de la plataforma actual a la plataforma nova. Ens queden 2 minuts, a veure si podem fer un parell més de preguntes. Dieu si vols que aquestes de les formalitzacions, no? Que per, vale, que sí. Te les deixo. No, simplement aquesta, que diu que han entès que no s'enviaven les formalitzacions. No, el que hem comentat és que ara tot el pes de la informació que fins ara requeia en l'adjudicació, doncs, per tal de seguir amb el dictat de la llei de contractes, doncs passa a l'anunci de formalització, que és l'anunci que ha de complir amb tota la informació que ha de constar en l'annex 3 de la llei, que pràcticament és tota la informació que fins ara posàvem en la fase d'adjudicació. Vale? Per tant, hi ha un pes, hi ha un trasllat de la informació de l'adjudicació cap a l'anunci de formalització. A l'adjudicació ja veureu que a banda de indicar quina és l'empresa adjudicatària, quin és l'import i alguna cosa més, poca cosa més s'informa. És en la formalització, quan el contracte es perfecciona, quan s'ha d'informar tota la documentació, tota la informació que requereix l'anunci de formalització, que és el que està establert en l'annex 3 de la llei. I el que us comentàvem és que la plataforma de l'Estat, tot i que sabem que també està treballant en aquests canvis, a data d'avui encara no té aquests canvis realitzats i, per tant, en sistemes de sindicació que tenim entre plataforma estatal i la nostra plataforma, doncs, ara per ara, ells estaran esperant tota una informació en la fase d'adjudicació que nosaltres hem traslladat a la formalització i, per tant, no els hi podrem enviar i, doncs, donarà algun error momentàniament fins que ells actualitzin també la seva model de dades que, com us deia, sabem que ja estan treballant en això. Jo per acabar, si em permeteu fer, sí, en quant a les preguntes referents al registre públic de contractes, com que hi hem fet menció en dos moments, vale, diferents durant la presentació, hi ha algun dubte en relació amb això, aclarir que, d'una banda, la novetat que incorpora la plataforma ja a dia de la sortida és que els excels de publicacions agregades serviran pel registre públic de contractes. No obstant, s'haurà de continuar traslladant a l'RPC de manera manual a tots aquells que no tinguin el web service una integració directa amb el registre públic de contractes des dels seus gestors d'expedients de contractació, hauran de traslladar de manera manual la informació al registre públic de contractes fins que s'abordi, doncs, aquest altre projecte que el departament ja té sobre la taula i que el Pep ens ha fet menció amb el full de ruta. Vull dir, perquè crec que havia generat alguna confusió el fet de que hem mencionat l'RPC amb la sortida, però és en el punt de l'aprofitament d'aquest Excel de publicacions agregades. Mm-hmm. Sí, correcte. Sí. Tal com us deia, doncs, en el full de ruta que tenim previst, doncs, una de les tasques de cara a partir del 28 de febrer, a partir de que sortim, estiguem en funcionament, és poder, doncs, treballar amb la integració entre plataforma i RPC i l'aprofitament de la informació
que s'envien en tots dos aplicacions. Ara per ara, el dia 27, el que tindrem serà, com deia la Vicky, doncs, poder utilitzar el mateix Excel de contractes menors, tant a RPC com a plataforma. Aquesta serà l'avantatge que trobareu ja a partir del dia 27. I a partir d'aquest 2023 ja ens posem a treballar per tal de quan abans poder tenir finalitzada tota la integració entre les dues eines, que realment us serà de moltíssima ajuda. La veritat és que veig que ens hem deixat bastantes qüestions per contestar sobre Elicita, sobre les diferents fases, sobre gestió d'usuaris, i que, tal com deia la Elena, ja ens hem passat de temps. El que farem, tal com va comentar la Gemma al principi de la sessió, doncs agafarem totes aquestes vostres preguntes, les intentarem contestar totes i intentar no repetir aquelles que ja s'hagin fet o el que sigui i poder traslladar-vos les respostes a totes aquestes qüestions que s'han suscitat. Si us sembla bé, no? Podríem d'aquesta manera deixar la sessió aquí i agrair-vos una altra vegada la vostra participació. Sabem, hi ha hagut molts assistents. És una plataforma que és molt transversal, és utilitzada per tots els òrgans de contractació de Catalunya, amb un ús molt important també per part de les empreses. I, per tant, esperem que durant tot aquest mes puguem continuar a través de les formacions tant que realitzarem des del Departament d'Economia com les que realitza el Consorci AOC a tots els ens locals. Us puguem ajudar a poder que sigui el més fàcil, senzill i profitós el traspàs, el canvi d'una plataforma cap a l'altra. En quant a funcionalitats, com heu vist, totes són millores, però com no pot ser d'una altra manera, qualsevol canvi d'eina de treball suposa un esforç i esperem que us puguem ajudar perquè sigui el mínim esforç i el màxim resultat amb el canvi de plataforma. Doncs, si us sembla bé, ho deixaríem aquí i tal com us deia, publicarem la presentació, publicarem el vídeo que hem gravat i també us traslladarem les respostes a aquestes preguntes que s'han quedat sense poder respondre. Moltes gràcies a tots.